Bona tarda, com esteu? Benvinguts a Divendres. Ja veieu amb quin eslògan comencem, i és que avui és el Dia Mundial de la Violència de Gènere. Nosaltres també ens hi volem sumar perquè no en deixarem passar ni mitja, com diu l'eslògan, oi? Vicent Sanchis, Chantal Llavina, Jordi Grau, també ens acompanya el Francesc Romeu, Carles Porta, Marta Carreras, i un tuit que acaba de fer el papa Francesc i que m'agradaria també que valoressis, Francesc, perquè diu: quantes dones pateixen el pes de la vida i el drama de la violència? El Senyor vol que visquin lliures i en plena dignitat. Penso que està bé, sempre ens sorprèn el papa, però és curiós. És un eclesiàstic que no viu només de la seva pròpia agenda o de l'agenda de l'Església, sinó que sap viure altres agendes, com és l'agenda en aquest moment, diríem, social o mundial. I això està bé, que sapiguem viure no només de les coses que organitzem, sinó l'Església només organitza els seus actes, sinó també fer-se ressò el que en el Vaticà II deien els signes dels temps. El que succeeix en el món ha de ressonar en l'Església. Jo estic totalment d'acord. No ho deixem passar, eh? Ni mitja, el que dèiem. Quines reaccions està provocant això amb l'Església? Perquè a part del bisbe Cañizares, cardenal, etc., hi ha bastant gent en el món catòlic que estan fent la vida impossible. És a dir, acció-reacció, i per tant no només del papa viu l'Església, sinó també dels càrrecs una mica intermedis i cap a dalt, i això crec, vostè ho sabrà millor que jo, per això li ho pregunte, que està provocant reaccions duríssimes contra ell dins de l'Església, en la cúspide. Però jo crec que els té molt a prop. És dir, això sí que és veritat, que ha canviat un paradigma. Semblava que les dificultats que tenia un papa sempre estaven molt lluny. La teologia de l'alliberament, tot això i tal. Ara sembla que el problema els té molt a prop. És dir, que com més lluny del papa, més aplaudiments té. I com més a prop, per tant, les dificultats ell les té a la dreta i a l'esquerra. Per tant, no pot dir que no les coneix perfectament. Però jo crec que marca estil, diríem, amb aquell llenguatge així publicitari. Marca estil. Ja fa uns quant temps que marca estil. Ja des que va començar, ja va començar a marcar la diferència, també. El pobre papa Pau VI li van arribar a dir comunista en aquells moments, i aquest papa, que jo crec que és excessivament cristià pel gust de molts catòlics, va haver de recordar aquest dia que ell no feia res de nou, que se limitava a aplicar una cosa que es deia Vaticà II, perquè sí que és cert el que deia, que el papa està d'acord amb els signes del temps i està fent un pas endavant molt gran, però té coses al darrere que encara arrosseguen i no li posaran gens fàcil, i parlar que no es preveu un papat, Déu vulgui que m'equivoqui, molt i molt llarg. No sé si tindrà temps de fer tot el que toca. El que passa que l'Església sempre ha sabut fer allò de mig pas endavant, un pas endavant, mig pas enrere, i anar fent, no? A vegades un pas endavant i quant endarrere. Bueno, alguna vegada també, eh? I segur que el senyor Romeu se'n recorda d'un programa no de signes del temps, sinó d'un que es deia l'Alma se serena. I de vegades hi ha molta alma serenada, també, eh? Això ho hem d'explicar perquè hi havia un programa de televisió espanyola que... D'acord, hi havia les últimes paraules, si te'n recordes, que amb això tancàvem l'himno nacional. Afegir que, evidentment, positives les paraules del papa en aquest dia de la violència masclista, que a totes les dones, Helena, ens preocupa molt per les xifres de morts que encara hi ha. Esperar que amb educació i respecte trobem una solució en aquest món per les dones, que sobretot, aprofitar també que estem als mitjans, que les dones denunciïn sempre si són víctimes d'un maltractament i que no tinguin por. Sí, perquè de les 5 víctimes mortals que hi ha hagut a Catalunya, cap d'elles havia denunciat, per exemple. Per això, que és molt important. Jo crec que des dels mitjans de comunicació i les campanyes que es fan, que es denunciï qualsevol maltractament. I afegir, ara que parlaves del papa, el tema de la dona. Defensa les dones, la violència masclista, però una cosa oberta que crec que ha de fer l'Església és també que pugui entrar la dona, el paper de la dona dins l'Església, i espero que això també vagi canviant, perquè potser parlem de violència masclista i de les morts que hi ha per un tema d'educació i que s'ha de conèixer a les escoles i des de petits, i que vagi canviant, i que no hi hagin homes que realment facin aquestes brutalitats que es fan, perquè ja en portem 5 a Catalunya, però l'Església... Homes i joves, perquè encara... Però l'Església també... Tenen una mentalitat que moltes vegades ens sorprendria. I penso que per això és més important del que sembla el Twitter del papa. Si la membrana que separa l'Església de la societat cada vegada és més fina i permetem que hi ha coses que entrin, també això produeix el seu canvi. Jo penso que aquest papa ens ensenya que la membrana cada vegada és més fina. Ja ens ho ensenyava el Vaticà II. Les penes i els patiments del món són les penes i els patiments de l'Església. I les alegries i les esperances del món són les de l'Església. Per tant, fem que la membrana... I que no sigui al revés, si és possible. I al revés també, esclar. No, que les alegries del món que no siguin les penes de l'Església. Però que la membrana sigui cada vegada més fina. I llavors sí que no podrem justificar
que la dona tingui un paper secundari en l'Església. Deies, Jordi. Sí, Helena, és que has dit una cosa molt important, perquè a vegades algú pot cometre l'error de pensar que això de la violència de gènere és com d'una altra època. I avui, precisament, en l'acte institucional que s'ha fet, que l'actriu Ivana Miño ha dit, ha recalcat molt el fet que la gent molt jove pateixen aquestes situacions i és allà on s'ha de començar a erradicar-los. El fet que per atacs de gelosia, per atacs... que això no és una cosa d'altres temps ni és una cosa de determinades classes socials, que desgraciadament és un tema... Home, mira si no és d'altres temps que l'Eurobaròmetre que ha sortit ahir va sortir que 2 de cada 10 ciutadans europeus justifiquen moltes situacions de violència. O sigui, això és esgarrifós. Vull dir que realment el que hi ha de Chantal, que molt bé el tuit del papa, però que hi ha moltíssims trets masclistes dins l'Església, però que també estan en la societat, i que més enllà de la violència s'ha de començar a canviar tots aquests tics masclistes per dir-los tics i no una altra cosa, perquè són els que acaben generant aquesta violència i són els que acaben fent que els joves vegin que són normals coses que no ho són, i des de petits detalls que inciten a acabar amb aquests 4 o 5 que està per confirmar encara de casos de violència. Com el percentatge, que també cridava molt l'atenció d'aquestes enquestes que s'han conegut en les últimes hores, del percentatge elevadíssim de gent que entenia el sexe per obligació. O sigui, una és veritat que aquí a Espanya menys. Aquí a Espanya era de les poblacions, juntament amb Suècia, menys elevat, però a Hongria, per exemple, era del 57%. Què dius? Ja, però si te'n vas, també és veritat que nosaltres vivim en una part del món privilegiat des de tots els punts de vista, i també si te'n vas cap a societats que estan al sud o que estan a l'est, etc., això es multiplica, ja ho sabem. Vull dir, és absolutament... Ara, de totes maneres, tot això també dona peu, i ara introduirem l'element provocatiu, em sembla que dins d'un nou partit que vol canviar la vida, etc., i que es diu Podemos, doncs les lluites les fan, per exemple, el senyor Pablo Iglesias i el senyor Errejón, per exemple, i dins del PP la lluita successòria ara la fan María Dolores de Cospedal i Soraya Sáenz de Santa Maria. Vull dir que alguna cosa està movent-se, no només en els llocs que tu dius aquí s'hauria de moure, que curiosament de vegades no es mou gens, i en canvi en llocs on tu penses que els valors són tradicionals, si són monolítics, si són horribles, ostres, ja comença amb moltíssima força a haver-hi dones també que es disputen liderats, papers rellevants, projecció social, etc. Bueno, ara, clar, si al final sempre acabes mirant cap a uns altres costats i cap a una... Home, hi ha moltíssimes coses que aquí costen moltíssim i que en altres llocs ni somien. Ja m'agradaria a mi. A mi el que em sembla, si em permets, és que qui té un paper fonamental amb això són les dones. Perquè si les dones... Tota la nostra societat hi té un paper evident, però si les dones volen la igualtat perquè les dones facin d'homes, estem equivocats. Els homes ho han fet molt malament. Per tant, el que hem de fer entre tots és valorar les dones. No amb igualtat, amb superioritat, perquè realment el futur és de les dones d'una manera absolutament evident. Però això encara no ho estem valorant prou i s'ha de valorar des de tots els àmbits. La maternitat és una cosa tan meravellosa i fantàstica que fins que no estigui premiada i ara està penada. I aquest és un problema gravíssim. Això sí, però a la vegada la paternitat gairebé que és una ajuda. No, és que jo tinc un marit que m'ajuda molt a casa, m'ajuda molt amb el nen. Heu sentit mai un home dir això d'una dona? Alguns, però són molt poquets. Alguns, però són molt poquets. Sí, alguns. Jo sí, jo encara, bueno, no vull ara dir-ho en públic, però comença a passar també. Jo, per experiència, que soc mare recent, puc dir que l'home i la dona col·laborem bastant similars en la tasca, però això que deies, Carles, d'igualtat, les dones volem igualtat a l'hora de treballar, i això tenim dades, en un mateix lloc de feina professional, una dona està cobrant menys diners que un home, i això està passant avui en dia a la societat catalana, a la societat espanyola. Et fan entrevistes a certa edat i et pregunten si vols ser mare. Això no li passa a un home. El masclisme, la violència masclista, evidentment, és molt forta, però és que el masclisme sutil n'hi ha molt. Per exemple, mitjans de comunicació, deixeu-me aprofitar, ara potser em criticareu, però als mitjans de comunicació passa, ja sabeu que hi ha hagut un grup que ha reivindicat on són les dones, i les opinions de les dones, a vegades... On són les dones periodistes? Les opinions de les dones... Grup de dones periodistes. On són les dones? Costa veure opinió. A la televisió, segons les xifres, és on està més valorada l'opinió de la dona, però a la premsa escrita, a la premsa digital i a la ràdio costa sentir també l'opinió de dones. I jo crec que la presència de la dona a l'esfera pública segur que aconsegueix que aquesta violència masclista pugui millorar i pugui canviar.
perquè no només es tracta d'un tema de violència, sinó un tema de mentalitat i d'educació, i que les dones tinguin presència als mitjans, no sé si esteu d'acord, absolutament, és molt important, i no està passant, i costa. Però ho parlàvem abans, i no és cap trampa, no és com dir, va, vinga, posarem una excusa perquè això s'allargui. Avui en dia, parlant de periodisme, que suposa que és una part relativament interessant per la gent que ens està sentint, però en aquesta carrera, precisament en aquesta carrera, de cada 10 estudiants que entren, 8 són dones i 2 són homes. I, per tant, sí que acabarà passant. I jo, de vegades, recomano una cosa que a molta gent que és impacient, justament instantament, ja que estàvem parlant del papa, impacient, també han de pensar. De vegades hem de mirar una mica d'on venim, també. I què ha passat en els últims 30, 40, 50, 60 anys. És a dir, a Catalunya, a Espanya, perquè a Catalunya el seu sistema legal era espanyol, durant la dictadura i poc després, una dona no podia tindre béns si no tenia el permís del pare o del marit, i fins i tot per traure's el passaport, havia de demanar permís. Algú dirà, però quines barbaritats diu vostè? Doncs exactament, estic dient unes barbaritats de que això ha canviat d'una manera tan ràpida. Jo algunes vegades dic, l'única revolució que s'ha fet en el segle XX, que realment ha calat en la societat de veritat, mirant on érem i on som i on podrem ser en uns pocs anys, és aquesta. I és una revolució que a mi m'agradaria que fos intel·ligent. Tot el que es fa d'una manera sobtada i molt forçada, tota la pressió que es fa de vegades amb tota la bona voluntat del món, de vegades té una reacció en contra. I tot el que es fa amb intel·ligència i pausadament, però pausadament estem parlant d'intervals de 2, 5, 10 anys, funciona més. I només hem de mirar de vegades una mica darrere per veure on érem i dir, d'acord, però tranquils, perquè això va bé. De tota manera, en relació és l'única cosa segurament que va bé. Amb això que deies de, per exemple, la presència de dones a la universitat, tu no creus que ja fa molts anys que, per exemple, les universitats de periodisme preval la dona per sobre de l'home a nivell de percentatge, que hi ha moltes més dones. I això ja potser et parlo de fa 15 o 16 anys. 15 anys segur que hi havia una majoria. I això encara no s'ha traduït, com deia la Chantal. Perquè el mercat de treball del periodisme tampoc s'ha renovat tant. Clar. I perquè s'han perdut aquesta renovació de treball. ha d'arribar per força. Però a veure, és una evidència que no només en el periodisme, les dones laboralment ho tenim més complicat. O sigui, hi ha una etapa que qualsevol empresari, per com està muntada la societat, si ha de triar entre un home i una dona, doncs molts continuen triant homes. I això és una realitat. Però diré una cosa... No, perquè diuen, mira, ara aquesta dona farà 30 anys, en els propers 5 em parirà 2 vegades, m'agafarà la baixa maternal. Saps què? Que m'agafo aquest, que també és igual de bo. Una cosa contra això no, una cosa que matisa això. Mentre abans se buscava que un càrrec de responsabilitat tinguera entre 40 anys i 50 anys, i per tant moltes dones estaven en període de postmaternitat, ara resulta que una persona de 25, 30, 35 anys ja pot manar entre cometes, pot assumir responsabilitat. N'hi ha pocs que manen de 25 a 35. No, més de lo que ens sembla, i per tant, sí, d'acord, i al mateix temps no oblidem una altra cosa. Una persona de més de 45-50 anys ara mateix és una andròmina vella que no serveix per a res. I quan una persona es queda en l'atur, i ara és igual que siga home o dona... A veure, andròmines de la taula, sisplau. Després de les paraules de Vicent Sanchis, haurien de dir alguna cosa. No podem estar del tot d'acord. No, però jo diria una cosa, li diré a la Marta una cosa per la qual crec que no és veritat el que dius, almenys en algunes empreses. Quan jo vaig entrar en el món del periodisme, a comarques gironines parlàvem de les 2 dones periodistes que hi havia, amb noms i cognoms, i que durant molt de temps van continuar sent les 2 dones periodistes que hi havia. Avui, a les redaccions dels diaris, a la redacció del meu diari, jo crec que la majoria, les dones ja són en nombre molt superiors. Per tant, vol dir que els contracten. Home, és que clar que contracten dones, més faltaria. No, però tu deies... Qui eren aquestes 2 dones, diguem els noms? Home, a l'època, a Girona hi havia una senyora que va morir ara fa molt poc temps, que es deia Maria Alonso, i una altra senyora que es deia, ara no me'n recordaré, de Figueres, que es deia Núria Monàrriz. Eren les 2 periodistes. Desgraciadament, totes 2. Una va morir fa poc i l'altra ja fa uns quants anys. No, però ho deia una mica en contraposició, perquè si no, si ho aguantem sempre, si el que tu diguessis fos veritat, no es fitxarien des de les redaccions les dones. No, però clar que es fitxen, però... Deixa'm acabar. I llavors algú diu, i doncs per què no manen? Doncs escolta, perquè jo per arribar allà on vaig arribar vaig haver de passar 30 anys, i elles també hauran de passar. Però és que d'aquí 10 anys, el gènere femení, les dones, manareu en tots els mitjans de comunicació, però per moltes raons. Perquè hi ha talent,
i senzillament perquè Albert Nives, al fer la tria, acabaran passant. Jo, el que no voldré llavors, jo no hi seré, per tant a mi ja no m'afecta, el que no voldré llavors és que hi hagi una quota masculina. Aquest matí parlava amb una gent sobre el periodisme de solucions. Jo deia que no existeix el periodisme de solucions, que existeix el periodisme, el bo i el dolent, però que existeix el periodisme. Doncs jo, com miro algú per mirar la feina que ha de fer, el que busco és talent. I en aquests moments et dic que als càrrecs de responsabilitat intermitjos ja comença a haver-hi més dones que homes. I a la universitat comencem a trobar més talent amb les noies. Allò que dèiem abans, d'aquesta ve de col·legi de monges i només es dedica a fer el títol, però després no sap escriure. Això no és veritat. A veure, és una evidència, per apel·lació, és una evidència que està canviant. Més faltaria que està canviant. Com deia el Vicenç, si mirem enrere o com han canviat les coses és brutal. Però també és una evidència que les dones, les necessitats que tenen i les ambicions, com deia la Chantal, són unes altres. I, per tant, s'ha de poder conciliar tot. I una manera fàcil, per exemple, és que la baixa paternal no sigui de 15 dies, que és ridícula, sigui més àmplia, com a tants països d'Europa i sobretot els països nòrdics. D'aquesta manera... Però això ja està passant. Tu pots dir, si l'agafes tu, l'agafa l'home. I tant. Ah, sí? Jo no en conec cap que se l'hagi agafat. Mira, no, això és un altre tema. com si no existís. Amb això també és veritat, i no sé si és bo o és dolent, me limito a observar que quan una mare és mare, moltes vegades li diu al seu marit no és que tu puguis triar i te l'agafes tu, és que no vull que te l'agafes tu. No, és que clar, la mare no hauria de renunciar a la seva baixa, hauria de complementar-se la del pare. Sí, però de vegades també hi ha una última cosa que dius, a veure, tot això, que és civilització al final i que és humanització al final, encara que humanització ve d'humà i humà d'alguna manera deu vindre d'home, aquesta és la desgràcia que tenim, però és així, també costa de convèncer i costa de vegades de pagar. És a dir, quan tu dius, no només una baixa de maternitat, és que una baixa per no sé què hauríem de... Bueno, d'acord, però això ho hem de mantenir entre tots. I al final segur que al final acaba sent un joc de prioritats i jo estic d'acord. És a dir, també és veritat una cosa que em preocupa, que de vegades sembla que estem avançant molt i arriba una generació de jovens i quan tu parles amb els mascles, per dir-ho així, tenen valors més retrògrads que els immediatament anteriors. I dius, ostres, tan bé que anàvem... I això coincideix també que amb aquesta generació de retrogradisme les femelles també s'hi avenen, i això no és bo. També, perquè s'han de canviar els patrons de masculinitat que hi ha, també. Estic totalment d'acord. Per això et deia que jo crec que si les dones volen fer d'homes estem equivocats. La clau és que la dona faci de dona. Clar, és que... El que passa que fer de dona no vol dir el que feien. El que feien les dones antigament, exactament. Escolta, bé, no sé si ja heu tingut oportunitat de veure que els llums de Nadal s'han encès com a mínim a la ciutat de Barcelona i a les 7 de la tarda es va fer l'encesa oficial, en podem veure imatges, i també ja es pot visitar el pessebre de la plaça de Sant Jaume, que ara que parlàvem del papa Francesc, no sé què li podria semblar al papa Francesc el pessebre que tenim ja instal·lat, aquestes bombolles a la plaça de Sant Jaume, perquè cada any és molt original i, com sempre, genera tot tipus de comentaris. Aquí estem veient algunes d'aquestes imatges. No sé si heu tingut oportunitat de veure'l, ni que sigui en fotografia, i què us ha semblat? A mi m'ha semblat bé, vull dir que m'ha estranyat veure avui aquest migdia en el Telenotícies d'aquí de la casa, veure que hi havia gent en contra, fins i tot passebristes que hi estaven en contra. Quan jo penso que interpreta molt bé el poema d'en J.B. Foix, que ell és el poema aquell que només sabem al principi, després la gent no el sap continuar. Jo l'he portat aquí, ho sap tothom, i és Profecia, que és escrit el 1953 al port de la Selva, i està molt bé perquè el que diu en el poema és que al naixement tothom ho sap i tothom va fent la seva vida. I explica així, el jutge crema papers, el mestre riu tot sol, els pescadors fan un vol, i és dir, el port de la Selva va fent la seva vida i allà hi ha el naixement perquè tothom ja ho sap. I està molt ben interpretat. La plaça Sant Jaume també, tothom va amunt i avall, vull dir que quan hi he anat a veure'l també tothom anava fent la seva feina, i al mig hi ha la representació clàssica. Hi ha la figura del nen Jesús, la Verge Maria, Sant Josep, els àngels que surten com si s'estigués muntant el pessebre. I després tota la vida. I els tres personatges més importants, que són els que fan de reis, que justament és el mateix J.B. Foix, acompanyat de Joan Miró i Pau Casals, que són els que fan de reis. Per mi em sembla bé.
ara fent història de l'art una mica, és curiós que ens agradin els quadres del Renaixement, en què apareix un naixement, amb la Mare de Déu vestida de princesa i Sant Josep, adequats a l'època, i que al darrere apareix un poble medieval amb la muralla i tot això, i ens semblen estupendos, i que ara no puguem suportar l'actualització. Quan el pessebre català era tothom feia la seva feina, allà hi ha la que frega, la filadora, el pastor, el caganer. I és el caganer, ara? No, no hi és. No hi ha No, hi ha la capsa. Deixeu-me hi ha la capsa, però preguntar. que no hem pogut treure la figura, encara està la capsa. Però jo penso que està bé, és a dir, el pessebre català és... Ara, estàvem preguntant pel caganer. Ara acabaràs, Francesc, però és que els creadors d'aquest pessebre són el Toti Turonell i el Quim Domene, dos creadors d'Olot, i tenim en línia ara mateix el Toti Turonell. Bona tarda, que ens agradaria... Què tal, Toti, com estàs? Molt bé, estupendo. Aquí a la plaça, us escoltava. Perfecte. Escolta, explica'ns primer, una mica, fes-nos de guia per aquest pessebre de les bombolles, que ara estem veient i que els espectadors de TV3 estan veient en aquests moments, i que ens vagis a explicar una mica amb què us heu inspirat per crear-lo, què hi trobarem i que ens facis una miqueta de recorregut per aquestes bombolles. Bueno, mira, nosaltres, primer de tot, el poema d'en Foix, com dèieu, aquest poema que es va escriure als anys 50, i en Foix ja ens ha fet mitja feina, per això, perquè ell ja generava les imatges, i llavors nosaltres les hem com reinterpretat, també, no? Molt bé. És important llegir el poema per entendre la visualitat de les bombolles. Llavors, cada una de les bombolles representa un dels versos del poema. Llavors nosaltres hem agafat aquests versos, els hem barrejat també amb el Nadal religiós, amb el Nadal més laic o popular, i amb el Nadal màgic, això que ens uneix una mica tots, tant els que els agrada el més popular o el més religiós, saps què vull dir? El Nadal màgic que tothom, això que es pren al Nadal, no? Que tant uns com els altres, això sí que hi estem d'acord. Llavors hem agafat aquestes 4 columnes, hem fet un barreig, i llavors d'aquí ens ha sortit el pessebre. Molt bé, escolta una cosa, i la tria dels Reis d'Orient us va costar triar els 3 personatges? Ja és el que us va suggerir el poema? No, guaita, aquí ja t'explicaré això. Nosaltres, quan vam fer el projecte, doncs aquí vam posar-hi uns personatges anònims, que no tenien cap cara concreta, però vam pensar, això és que si posem uns personatges anònims aquí hi haurà polèmica, aquest és aquest, aquest s'assembla amb aquest, això... I vam dir, no, saps què? Triem-vos nosaltres, els personatges. I llavors els vam triar nosaltres, i llavors vam dir, bueno, un que volíem que sortís sí o sí era en Foix, perquè ens semblava que ja ha fet la seva imatge, així de senyor, amb barret, això ens agradava, i també el volíem homenatjar una mica fent-el sortir en el pessebre, en el propi pessebre, no? I llavors vam buscar altres personatges que no fossin escriptors, però de l'època, dels anys 50, que fossin representatius de la cultura, una mica com si diguéssim els reis de la cultura dels anys 50, no? Sí. I suposo que això ha estat bastant aplaudit, no? També la possibilitat de fer aquest reconeixement a aquests 3 catalans universals. Clar, bueno, hi ha gent de tot, amb això, ja sabeu com va. Vosaltres que ja sou dels mitjans, ja sabeu que si dius una cosa sempre hi ha algú que diu el contrari. Sí, però jo t'anava a preguntar pels temes més polèmics. Aquest em semblava que fer un reconeixement a la cultura, vaja, sempre està bé, no? Clar, a nosaltres ens sembla que aquesta és la base. Això és que si haguéssim començat per aquí, i bueno, també n'hi ha una que diu que el que és polèmic és que diu que no és tradicional el pessebre, que bueno, que sí que tenim el naixement. De fet, les figures del naixement ens les ha cedit al Museu dels Sants d'Olot i són figures d'autor d'abans de la Guerra Civil. Que les estàvem veient ara que són realment molt boniques, eh? Clar, són figures... Aquestes no les hem fet nosaltres, perquè abans de la Guerra Civil no hi érem nosaltres. Si haguéssim sigut abans de la Guerra Civil, potser les haguéssim fet nosaltres, però com que no hi érem, doncs no les vam poder fer. Per tant, Toti, el que tu recomanaries o ens recomanaries és agafar el poema de J.B. Foix, fer-li una lectura, fins i tot imprimir-lo, i anar al pessebre llegint cadascun dels versos a mesura que fas el recorregut. Seria una manera perfecta d'entendre la vostra creació. Exacte. Nosaltres tenim uns plafons aquí, uns plafons que van ja al poema, i a més ens va recitant perquè també hem fet una música especial en Joan Bramont,
ens ha fet una música. En Jaume Romanès, un noi d'Olot que també a vegades fa coses amb nosaltres. Molt bé. I hem agafat diferents versadors i glosadors de diferents parts dels territoris catalans que ens recitessin el poema i es va sentir el poema recitat així musicat d'una forma molt bonica, mentre la gent visita el poema. Que bé, que bé. Escolta, ara tens un acte, no? M'han dit que... Sí, bueno, ja l'he acabat, ja l'he acabat. Ah, ja l'has acabat. Ara ja l'he acabat, ara tinc una estona de, bueno, que aquí poder anar d'això, i llavors a les 7 poder tornem a estar per aquí. Bueno, avui és un dia una mica així, és emocionant perquè ens han tret les tanques i ja no el podem veure de lluny. Tens molta feina, molts compromisos, ja ho entenem. Escolta, et volies traslladar-li alguna pregunta al Toti, Jordi? Més que una pregunta és que aquest matí que he tingut una discussió a propòsit d'això on són les dones amb una garrotxina de pro, m'ha dit, aquest pessebre no l'he vist, però l'ha fet gent d'Olot, per tant és bo. M'han dit, l'ha fet el Domènec i el Turonet, per tant és bo. No, a mi particularment m'agrada i em sembla que serveix. Només volia introduir allò per molestar una mica un altre element. Les tres cares dels terreis són andròmines, de gent de més de 50 anys. Ah, sí, bueno, però tu fixa't amb les cares dels terreis que surten a tots els llibres, com a jovencells, poques vegades els pots trobar també, Sí, molt bé. Escolta, Toti, moltíssimes gràcies. Et deixem que continuïs amb tota la teva feina, perquè aquests dies estaràs segur molt ocupat atenent a tots els mitjans i també els ciutadans que et coneguin i que sàpiguen que tu ets l'autor, el creador d'aquest pessebre. I en Quim Domene, En Quim Domene és el que posa el cap, i el Quim Domene, sí. I ell hi fica molt al cap, I tant que sí. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, Deies tu, Carles, que volies... Realment estan de moda aquests paios de Girona, tu, perquè per fer el pessebre de Barcelona també han anat a buscar els d'Olot. Si necessites sant, on te vols anar a buscar els sants, si no... Sí, digues, perdó. A mi em sembla molt original les boles. Jo crec que aquesta vegada es representa, la gent barcelonina que és creient i que necessita veure les imatges per Nadal, de la figura de Jesús, i també els laics que no se senten representats. Però t'he de dir que pels nens petits a mi em sap greu veure Foix, que el respecto molt, a Casals i a Miró, però clar, per mi el rei és Melcior Gaspar i Baltasar, el rei negre, on li expliques al nen on està el rei negre. Sort que veuran el trenet. Jo amb això dels reis ho estaria... No pateixis, Xantall, que tu te'ls trobaràs als patges per tot arreu. Jo explicar com és fàcil. A veure, Vicent... La manera d'explicar-la. Diré un parell de barbaritats. Primer, aquest senyor que té veu de Capri i que és fantàstic, ha fet un pessebre convergent. El pessebre convergent més intel·ligent que he vist en la meva vida. És veritat. Un pessebre convergent vol dir un pessebre tradicional, però que és capaç d'introduir elements moderns i que és capaç d'introduir una certa transgressió molt limitada i de deixar una mica insatisfets a tothom, però al mateix temps moltíssima gent contenta. Vull dir, i això ho ha aconseguit aquest senyor. El que de vegades jo demanaria, i ara ja que estem aquí no mos escolta ningú, és que la gent que no se sent cristiana i que està en llocs de poder i que de vegades diu, ai, que es deixi anar una mica, que no patisca tant. És a dir, això és una tradició i és també una crida de vegades a tots els valors cristians i al consum, i les llums, i la gent que ha anat estos dies a Londres ve i diu, allà no són catòlics, són cristians, però són una altra cosa, i diuen, ostres, allò és per morir-se de bonic. És a dir, també hi ha això, i per tant, que es deixen anar una miqueta, que vagin en tranquil·litat, que pensen que això no és pecat greu contra el seu laïcisme i contra el seu ateisme, sinó que, miren, mentre això funciona és així, i que ho facin com ho estan fent, però que no patisquen tant, que encenguen les llums en el millor moment, que facin llums encara més boniques, i que ni que sigui uns quants dies a l'any, doncs com passava en la Primera Guerra Mundial o en la Segona, que els alemanys i els anglesos deixaven de pegar-se i eren capaços de cantar alguna cançó conjuntament, i es deixen anar aquests dies. I al final no els retraurà ningú, i si hi ha Déu Nostre Senyor, doncs se'ls ho agrairà i tots contents. Segur que no s'arrepenteixen, si més no, si et fan cas. I també hi ha aquest element de la bombolla, que la bombolla tinc la sensació que dona com un punt d'il·lusió, no? Poden ser... Amb neu. A no ser que siguin bombolla immobiliària, que també ens ha donat algun disgust que d'altre, però en aquest cas... Ves que algun animalot no li fot impenta que te faci rodar. Ja, deies. Jo del poema d'en Foix, sí, que el tens a la mà. Coneixem només, ho sap tothom i és profecia, però no sabem continuar. Però hi ha una cosa que retorna contínuament en el poema i acaba així. A Cal Fuster hi ha novetat. És a dir, que aquesta és la gràcia del pessebre en català. La vida va fent tothom, el pastor, la que frega, la filadora i tot això, però hi ha un lloc on hi ha la notícia, que això va pels periodistes. I és veritat, hi ha totes les bombolles, però la notícia està en una bombolla. A Cal Fuster hi ha novetat, malgrat que tota la vida continuï. Jo crec que ho han sabut representar bé. A mi, artísticament, us he de dir
que m'agrada. El problema del periodisme és que aniríem a veure què fa el caganer i que això pensaríem que és la gran novetat. Aquest és el... Però el poema, jo ho penso, de dir, aquest poema aniria molt bé que el recuperéssim aquest any. Però, escolta, Francesc, hi ha caganeu o no? Està en una capsa, és a dir, estan totes les capses de les altres figures. Però està dins de la capsa, per tant no es veu. És a dir, representaria Està dins del lavabo. La evolució i la modernitat significa amagar el caganer. Perdone, l'evolució i la modernitat convergent. És una fotografia en el moment en què s'està muntant el pessebre i estan traient les figures de les capses. Llavors, hi ha les figures principals que ja estan sortint de les capses i tot el pessebre per muntar, que és el moment en què el poema d'en Foix para, que és això de dir tothom va fent la seva vida i aquí, amb una post d'un llit, estem muntant el passeig. Però i el poema està escrit en algun lloc Sí, per anar-te ubicat? Sí, ha dit que està escrit, que el podem anar seguint, que fins i tot es va com recitant a mesura que vas fent el recorregut. Jo el recuperaria, és dir, que penso que la gent que el pugui recuperar, i és veritat, perquè abans de la polèmica, aquest era un dels poemes que els cristians més utilitzaven, i deien que en Foix ho havia interpretat també. Ara em sap greu que ningú defensi la veritat d'aquest poema. I és l'esforç i el sacrifici més gran que va fer el senyor Foix en la seva vida perquè se l'entenguera. Exacte. Perquè tots els altres poemes no hi ha manera, i aquest s'entén perfectament. Escolta, nosaltres també hem volgut passejar per la plaça Sant Jaume i preguntar-vos què us semblava el pessebre d'aquest any. Ho sap tothom i és profecia. La meva mare ho va dir un dia. Quan m'acotxava amb blats lleugers, enllà del somni ho repetia. L'aigua dels sastres mitjancers i els vidres barbs d'una establia. Tota d'arrels, al fos d'un prat. A cal fuster hi ha novetat. Després de llegir aquest primer vers, veus la primera bombolla i què et sembla? Força alternatiu. Mira, a mi em costa molt. Diferent al que estem acostumats. Hi ha un pessebre, hi ha el cal fuster, hi ha un nen dormint. Sí, vaig veient cosetes que estan representades. Aquesta vegada és bastant sagrat, avui. Qui deuen ser els tres reis, no? Perquè or, incens i mirra. Un, us he sentit que ho dèieu, és en Foix, el poeta. L'altre és el Pau Casals, jo diria. I el del mig és el que em balla, que és el Miró, no? Com definiries aquest pessebre? Especial, diferent. Innovador. Home, força, diria surrealista fins i tot, no? Muy bonito y veo que es todo reciclado. Una poesía traspasada a figura. ¿T'agrada aquest pessebre? Sí, m'agrada. Y no me gusta. Pues a mí me encanta, Barcelona está lleno de sorpresas. No m'agrada gens, és friqui. La veritat és que no sé què dir-te. M'agrada, però m'haurien d'explicar una mica. A Catalunya tenim el Brossa, tenim el Tàpies, tenim el Dalí, tenim el Sisa, el Pau Riba, som un país de friquis. Clar, aquesta fricada arriba a ser quotidiana, arriba a ser quasi la cultura tradicional catalana. Animes a l'Ajuntament a seguir innovant en aquest sentit? Fem coses diferents, és el Nadal també. Sí, jo crec que sí. És això, és joia, és alegria. Sí, cada any un de diferent. Sí, clar. Alguien tendría que poner al lado un Belén de toda la vida, un Belén tradicional. Tu poses el pessebre a casa? Jo tota la vida. El tradicional? Que no em veus cara de català. El tradicional? Sí, d'això no m'hi cap. Clar, tots un darrere l'altre, realment, les opinions són variades, hi ha opinions per tots els gustos, a uns els hi ha agradat molt, els altres doncs, ho han qüestionat més, algun fins i tot ho ha trobat surrealista o diu això, un que tot el que fem és friqui. Tampoc hi ha hagut aquella capagada brutal que altres vegades. Però sap la diferència? I a més, estic convençut que si haguessin escoltat en francès i sapiguessin que la diria el poema de J.B. Foix i l'interpretessin, encara els agradaria una miqueta més. M'encanta perquè... Digues, sap la diferència de Londres? Que Londres té els recursos, les ganes, els diners, per fer coses fantàstiques. I aleshores la gent que jo he parlat aquests dies que han anat a Londres, que es van encendre les llums una miqueta abans, però cada colau cada vegada les encén, acabarem encenent-les segurament al setembre, doncs diuen, hosti, és molt bonic, però no hi ha gens d'imaginació. El que hi ha és un espectacle preciós. El que hi ha és Disney a Londres ara mateix. I aquí, com que no tenim tants diners ni tenim tants recursos, aquí el que tenim de vegades és això, és el friquisme imaginatiu, perquè gaudien en el seu moment, quan començava a fer aquelles cases, els burgesos de Barcelona, els que qui li havien carregat la casa, en fi, s'ho entomava i ja està, però que no deia que allò era una catàstrofe. És a dir, el que s'aconsegueix aquí és que la gent vagi a la plaça de Sant Jaume a mirar això. I, per tant, aquesta és la nostra virtut. Ja ens en podem fotre tot el que vulguem, però és la nostra virtut.
M'agrada la innovació que destacaven, la innovació també de l'Ajuntament de Barcelona. Jo proposaria que innovin per Sebres, si volen també, però que innovin en tema de trànsit. És a dir, quan anem a l'entrada, a la diagonal o a les rodes de trànsit, que també l'Ajuntament faci innovació. Espera, que arriben a No, cuidado amb la innovació en trànsit, que ho acabarem trinxant tot. Que no ho toquin, que està prou malament. Però la innovació positiva, En qualsevol cas, si avui voleu anar a viure el Black Friday, perquè aquest programa es diu divendres, però avui és un altre divendres també, és el divendres Black Friday, aneu amb transport públic, perquè tot sembla indicar que hi haurà moltíssima gent. Aquesta és una tradició que ve dels Estats Units, però l'hem assimilat de quina manera, i ja veieu quin tipus de descomptes s'estan fent des d'avui, durant tot el cap de setmana, Marta, i és la bogeria, ja. De fet, deies això del cotxe Black Friday, hi ha dues teories d'aquest nom. De l'origen. Sí, l'origen. Una és aquesta acumulació de cotxes a les grans ciutats que hi havia, i l'altra, que a mi m'agrada més, com que això ve dels anys 60, es veu que els comerciants, explica la teoria, que és que escrivien els beneficis en tinta negra i les pèrdues en tinta vermella. I el Black Friday era perquè estava ple de tinta negra, i per això el Black Friday. Però com deia, sí, hi ha molts comerços que realment ja estan fent descomptes tota la setmana, com per exemple Amazon, que és dels que va començar el Black Friday aquí, i segons un estudi d'A-Digital, gairebé el 90% dels comerços allargaran aquest Black Friday durant tot el cap de setmana per empalmar-ho amb el dilluns, que sabeu quin dia és dilluns o no? El Cyber Monday o el E-Day. Clar, és que ja anem empalmant un amb l'altre. Per la seva informació, quan érem petits, les notes suspeses anaven en tinta roja i els aprovats anaven en tinta negra. En tinta negra. En tinta negra, però no, blava negra. I els beneficis empresarials eren negres, però generalment parlaven més de números vermells. El roig sempre el color de... Alarma. Ho lamente per Rita... Perdó, què he pensat ara, Déu meu? Ho lamente per Ada Colau. Sí. Però el roig sempre era el color de la catàstrofe i el negre o el blau era el color de que les coses anaven bé. Sí. Tenim dades i podem posar xifres aquest dia del Black Friday, Marta. Exacte, posem xifres perquè han fet un estudi i estem veient ja que aquest any augmentaran un 24% les vendes respecte a l'any passat. El 94% dels espanyols ja coneixen el que és Black Friday i això vol dir un 13% més que l'any passat. El 67% diu que comprarà algun producte avui i que és això, també un 14% més que l'any passat, i el 83%, atenció, com ho compraran? Perquè tot això ve de l'online. El 83% ho continuaran comprant online. Aquesta campanya, recordem, que era pels comerços online, però el 68% ja prefereixen a la botiga física. I això sí que es manté l'arrel. El Black Friday començava amb productes tecnològics, el 52% continuarà sent de productes de tecnologia, el 49% de moda i el 21% de joguines. Molt bé, escolta, vosaltres sou dels qui baixareu o anireu a les vostres respectives poblacions. Ja m'explicaràs. Però cada vegada som més rucs. Això del 94% vols dir que és veritat? Sí, que ho coneixen, Em sembla una mica exagerada aquesta xifra. No, però que ho coneixen. Com no vols que ho coneixin amb la campanya de màrqueting que ens han bombardeat? Friday ja costa de dir. Els diaris, els aparadors. Tu tens alguna altra dada per afegir amb el teu mòbil? A mi m'ha fet gràcia aquesta setmana que un company nostre, el Francesc Canosa, va penjar un anunci dels grans magatzems El Siglo, un anunci del 1916 que posava importants rebaixes fins al dia 25 de novembre. Per tant, podria ser que fa 100 anys nosaltres inventéssim el Black Friday. Per tant, ho dic perquè sembla que quan entrem en una cosa que ens fa globals trobem una gran satisfacció. Però rebaixes abans de Nadal n'hi ha hagut sempre. I em fa gràcia els que demanaven el pessebre tradicional que no s'acullin a les rebaixes tradicionals. A mi em sembla fantàstic que hi hagi Black Friday, m'agrada, perquè crec que està molt bé que hi hagi un dia de descomptes, de 30 a 40%, hi ha rendes baixes que agraeixen aquest descompte i per tant és positiu. I les altes també ho agraeixen, Jo crec que quan hi ha descomptes ho agraeix tothom. Les altes les utilitzen. Estan contents els comerços petits que s'han afegit, a les grans superfícies, i en el tema internet, per això, com deia abans, cada vegada es va instaurar més que es venés per internet. Amazon l'any passat va aconseguir 200 comandes per minut, perquè realment venen coses a molt bon preu. L'única cosa és que afegir que és consumisme, d'acord, però jo crec que es tracta de que li surti guanyant tothom,
i guanyen els comerciants petits, i guanyen les grans superfícies, i guanya internet, i guanya també l'economia en general. Per tant, estic a favor d'instaurar. Ara, que no s'allargui tot el cap de setmana, perquè criticaven que aprofitaran que duri dissabte i diumenge. Jo crec que la gràcia és que sigui un dia concret. Bueno, ja parlant del Black Weekend. Ho sap tothom i és profecia que un cert consumisme ens alegra la vida. I, per tant, un cert només, com tot en la vida, però... I si és un dia sonat, bueno, mira. El que també celebrem que duri tot el cap de setmana és el gran recapte d'aliments, una campanya de recollida d'aliments bàsics perquè les persones més necessitades rebin aquesta ajuda. La campanya es fa al Banc dels Aliments de Catalunya amb l'objectiu d'informar i sensibilitzar a tots els ciutadans sobre la necessitat d'ajudar a les persones que més ho necessiten del nostre país. Els aliments que serien més necessaris de recollir són llegums secs, oli, llet, llaunes de conserva de peix i també aliments infantils. L'any passat, atenció, es van recollir 4.642 tones de menjar i aquest any s'espera igualar o fins i tot superar aquesta xifra. Per tant, a casa nostra coincideixen aquestes dues mogudes, una consum per consum i l'altra solidaritat en favor de la solidaritat. Deixeu-me ja per acabar, i després de fer aquests dos recordatoris, felicitar el Carles Porta. Ja ho vam fer en el seu moment, però ara acabes de recollir el Premi Godó de Periodisme en mans de Javier Godó, que t'hem vist a la fotografia que avui publicava La Vanguardia, premi que ha rebut per la teva investigació sobre el pederasta de Castelldans, un dels casos més importants de la pederàstia dels últims anys a l'estat espanyol, una història que recull en el llibre Li deien pare quan l'horror es disfressa d'amor i família. Carles, va ser ahir l'acte de recollida. Va ser ahir, sí, em va sorprendre. Aquest home em va caure bé i tot. Es va llegir el llibre... Explica'ns alguna anècdota del moment... No, es va llegir el llibre, érem tot una taula plena de representants, ell es va llegir el llibre, el va analitzar molt bé. Havia fet els deures, eh? Sí, però molt bé, molt bé. Va fer una anàlisi molt crítica, molt intensa, molt precisa, va dir que era molt sensible, tot això, i després va passar llista a tots els presents a la sala a veure qui se l'havia llegit o no. No, aquest premi me l'havien de donar l'any passat, l'havia d'entregar, però just quan el dia que havíem quedat per entregar el van atropellar. El van atropellar i li van trencar el peu per tres... a Suïssa. Caram. Li van trencar el peu per tres parts i llavors va explicar que portava xapes i claus, però que s'havia recuperat bé. La veritat és que em va sorprendre. Era un home interessant, intel·ligent, molt serè, em va agradar, em va caure bé. Escolta, doncs moltíssimes felicitats. Gràcies per recordar-ho. I moltes gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos un divendres més i a gaudir, a passar-ho bé d'aquest divendres Black Friday, que coincideix també amb aquest cap de setmana, dèiem, de solidaritat. Espartac, Anna, endavant. Va, que tenim moltíssimes més coses preparades. Comencem de seguida la tertúlia de la Riera. Hem de començar parlant d'aquesta pèrdua d'Estrella. Això... Un drama, però també et diré que es veia venir. Es veia venir. El drama estava perquè no anava bé, era perfectament previsible. Des de la pèrdua de la Maribel. Això va començar aquí, de fet ja ho han reconegut, i en Sergi es treu les puces del damunt dient que l'estrella qui l'ha perdut és la Maribel. Noto que la veu no la tens bé, eh? No, encara no. No ens en sortim. No, estic treballant, però no patiu des de casa, ja aviso als espectadors, perquè vaig rebre alguns missatges de estàs bé, no et sentim bé. No, estic bé, el que passa que la veu no m'acaba d'acompanyar. Però al llarg de la tarda jo crec que millorarà. El consell seria una mica de gingebre, llimona i mel. Ja m'ho va dir la Vanessa Lorenzo, ho he fet, però no és suficient. Avui, en Marc Giró, alerta que ens parlarà d'art, però s'anirà molt enrere. Ens parlarà de les pintures d'Altamira. Va molt enrere, però té moltes teories al respecte, sobre el seu origen, sobre la seva utilitat que va tenir en el seu dia, i d'això fa milers i milers d'anys, per l'home prehistòric. Bé, una de les seves teories d'aquestes pintures és que devia ser com una mena de carrera prehistòrica. Que quina carrera es treien? Doncs la carrera de la caça. Això ens ho explicarà en Marc Giró, però tenim més coses, Anna? Oh, i tant, avui parlarem d'aquesta pel·lícula Ebre del bressol a la batalla. També parlarem del DVD i del llibre. És un llargmetratge que explica la història de 5 joves de la Lleva del Biberó que van ser cridats a participar en la batalla més sagnant de la Guerra Civil Espanyola. En parlarem amb el director i amb un dels protagonistes de la pel·lícula. Ara esteu veient imatges, però també molta atenció.
comptarem amb la presència d'un testimoni directe d'aquells fets tan dramàtics. Es diu Josep Faura, té 97 anys i ens explicarà en primera persona, aquí a Divendres, què va suposar per un noi de 18 anys trobar-se amb un fusell a les mans i haver d'anar cap al front. Serà un testimoni molt impactant. Doncs això ho veurem d'aquí una estona. Fixeu-vos amb la taula de la tertúlia, que avui ens acompanya en Carles Fitera, en cap allà, i en Pere Mas anar jugant amb el mòbil. De fet, què estàs fent? Estic fent això de l'Instagram, que es veu per l'Instagram. Exacte. Bona tarda a tothom els que ens seguiu a través d'Instagram. I si no ens seguiu, doncs ara ho podeu fer a través del mòbil de Pere Mas o la de Viper Fernández, Carles Fernández. Entre tots, haurem d'ajudar Anna Boades, la veig però molt afectada, ja ho hem dit, però noto que... No, tinc aquí tot, els que... Vols que et portin una infusioneta ara mateix? Les pastilletes, prenc pròpolis... Si el Manel té infusioneta, endavant infusioneta, Manel, sisplau, podeu portar una infusió? Per l'Anna ho agrairà. Escolteu, que des del matí hem penjat aquesta fotografia al Facebook. De fet, hi ha molta gent que està dient coses i és el retorn la setmana que ve de la Lídia. S'acosta el judici de la Lídia. Aconseguirà sortir de la presó. Si és que creieu que sí, ens agradaria que ens ho contestéssiu al Facebook. Ara, una de les notícies estrella, mai millor dit, és la pèrdua d'aquesta a Can Riera. Un autèntic drama, això. Però amb l'Anna ja comentàvem que es veia venir. Tots penseu el mateix? Sí. Home, el dia que va marxar la Maribel, aquesta estrella ja estava perduda. Oficialment la tenien, però en realitat ja no hi era. És com molts matrimonis que continuen quan l'amor ja s'ha acabat, no? Doncs és el mateix, això. Aquella estrella ja no la tenien. Amic Sergi, ja no la teníeu, aquella estrella. No, el Sergi jo crec que ho tenia clar. El Sergi ho tenia clar. La que no ho tenia clar era la Mercè Riera, que es pensava que aquella... No. Sí. Primer no de la tarda. Primer no de la tarda. Avui, bona tarda a tothom, benvinguts. L'estrella és del cuiner, no és del restaurant. Exacte, perquè tu dius que ja es veia venir, que perdia aquesta estrella. I ara esteu com donant la raó indirectament al Sergi, que estava assegut aquí, bellacamente, fa una setmana, i va dir, lo normal amb la gent Michelin és que l'estrella no es manté al restaurant si canvia el cuiner. No és veritat. Això no ho diu enlloc. Ens ho va dir la setmana passada, però ens va enganyar. És a dir, si l'han perdut és perquè ell no ha estat capaç de mantenir un nivell. No té res a veure amb el canvi de xef. S'entén això que estic dient o no? Duríssimes declaracions de Pere Mas. Duríssimes declaracions, sobretot de la mentida, que ens està veient segur en Sergi. Sergi, ens vas mentir i enganyar bellacamente. Li vaig dir, però no... El Sergi es va voler disculpar... Perquè ell ja sabia que sabia. Exacte. Però és obvi que si hi ha un únic culpable d'aquesta pèrdua és el Sergi i la seva manera de portar la cuina, sens dubte. És assenyalat amb el dit i allò, Sergi, per culpa teva... Fes un tuit si tens nas. Després de la pèrdua de l'estrella, entra la Mercè a la cuina i, disgustada, els hi canta a les 40, però després contesta en Sergi. Podíem haver agafat aquest fragment, però després hem sentit en Sergi que fa un discurs a tothom de la cuina dient, escolta'm, que no s'acaba aquí, que som un equip boníssim. Bé, doncs ens agafem precisament aquest discurs. El que passa que hem estat bastant dolents a l'hora de muntar. Mireu. Ens poden treure l'estrella. Ens poden criticar. Sí. Però no podem permetre que ens enfonsin. Perquè sé que us hi deixeu el coll i sé que us impliqueu no el 100%, sinó el 200%. De veritat, aprecio moltíssim la vostra professionalitat, la vostra exigència, la vostra dedicació, malgrat els problemes, malgrat els horaris. Sé que acabeu trinxats i que arribeu de mal humor a casa i que ho pagueu amb les vostres famílies. Per nosaltres el més important és que els clients estiguin contents. Aquesta és la millor recompensa que podem tenir. I que es preparin perquè encara podem donar molta guerra. Molta. I estic segur que ho aconseguirem. Ho aconseguirem perquè som un bon equip. Sou el millor equip que podria tenir. Si en Jordi Planas estigués avui aquí, s'empresaria moltíssim. No l'he muntat jo, sinó en Jordi Planas li he dit, tens molt mala bava, eh? Aquesta frase, és a dir, agafar el discurs i muntar tot això al darrere... Impecable. A més, aquesta frase estic totalment d'acord. Sou un gran equip amb un líder nefast. Perquè el líder nefast és el que permet que passin aquestes coses. La culpa, perquè la Maribel tenia el mateix equip i hi havia estrella, però el líder és el Sergi, que està més pendent de les tonteries de les dones i aquestes històries... Que treballar i de mantenir l'estrella i fins i tot aconseguir una segona estrella, que també és factible, però clar, amb la seva cuina és impossible. Només una cosa, Anna. Només una cosa sobre la Mercè. El discurs de la Mercè
impecable. No. I m'agrada que s'hagi produït així. No. Sí, a mi sí. Perdoneu, deixem que s'expliqui. Jo també estic amb el nen-nen-nen del Vallosa. Prous No, l'esteu posant de moda i el feu servir per tot, ja, Pere Mas. Per servir per negar. Una cosa, no. Nen-nen-nen el fem servir per tot. Ara seriós. Prou, Pere. Gràcies a l'amargura que sent Mercè Riera pel fet que ha hagut de deixar-ho provisionalment amb el seu nòvio, el senyor Robert, es presenta allà i fa aquest discurs. Perquè si la nit abans haguessin anat al llit amb el senyor Robert i la relació continués, no hauria fet pas aquest discurs d'amargura. Doncs com influeix el que pugui passar a la vida privada a la feina. Aquí volia arribar, Ana Boades. I això em preocupa. Ai, ara, fins i tot de la pastilla homeopàtica. Ha sortit la pastilla homeopàtica de la boca? L'altre tema és igual, Pere, no cal mirar-ho. El més important és que ja té la infusió damunt la taula. Impecable infusió, Deixeu-me dir també que un cop es perd l'estrella, també cadascú ho viu de la manera que ho viu. La Maribel ho fa cremant tots els reportatges del dia que la van guanyar. També ho acompanya d'una mirada d'aquelles nostàlgiques a la cuina, d'aquesta manera. Aquesta estrella no l'he perdut jo. Te l'han tret a tu al moment que vas deixar de treballar aquí. Què volen aquests Awol Mills ara, Volen rescindir-te el contracte. Perdona? Ja no ets una xef amb estrella. Són uns cabrons, tio. Han volgut fer pasta a costa meva i ara que ja no els interesso, em foten al carrer, no? Te'n recordes? Dels reportatges que et van fer quan vas guanyar l'estrella? Vols calmar-les? És que som bons! No, som uns cracs. Una estrella, és que encara no m'ho crec, Doncs creu-t'ho perquè ma mare ha dit que ha sentit la Terribas que ho explica. Va, la Terribas! Serem cuiners mediàtics. És el que parlava de la jove xef Maribel Pereira. De fet, com poden canviar les coses en un any, Però és que l'estrella té un nom i aquest nom és Maribel Pereira. Sí, això és així. Jo volia afegir abans una cosa respecte al discurs del Sergi. Ai, estic com millor de cop, no? Sí. Que ha fet avui, aquest divendres, que és un discurs com de gladiador. És com el Russell Crowe a la pel·lícula Gladiator o el Mel Gibson a Braveheart, no? És com molt encoratjador, la paraula és encoratjadora. A mi m'agrada moltíssim, estic segura que Pep Guardiola, si l'hagués vist, estaria orgullós del Sergi. És un discurs que... Però has de predicar amb l'exemple. Potser morim, però morirem amb dignitat. La Maribel, que aquí la veiem, podria estar orgullosa perquè ella, quan treballa, és la primera en fer-ho professional excel·lent. Sí, però per què ha passat tot això, Carles Fite? Que no tenim memòria en aquesta taula? No, però va passar per una cosa que res té a veure amb la cuina. Perquè no puc cridar, Últimament, Pere, deixa'm-ho dir-t'ho perquè som amics i em sembla que t'ho puc dir. Sí, el teu to és desagradable. És que m'ho han comentat allò internament els components d'aquesta taula. Jo en general soc desagradable, per tant... No, però això pot ser per internet, també. Sí, doncs parlarem un to angelical. Exacte. I agradable. Per molt angelical que vulgui ser, sempre quedarà desagradable. Esteu mirant la tertúlia de la Riera. Amb aquesta cara fas por. Ara ens parlarem com si fóssiu tots perfectament... Dispara. La memòria, sí. Aviam, per què hem arribat a aquesta situació? Doncs per una contradicció. La senyoreta Maribel Pereira va arribar un moment que es va quedar embarassada. Ho recordeu, no? Tots plegats. I què té a veure, això? Vostè relaxi i escolti, si és tan amable. Es va quedar embarassada. I per què va decidir avortar? Per la feina. Per no interrompre la seva carrera professional. Però va decidir avortar i no va comunicar al seu espòs, el senyor Jordi Planes. Sergi Pereira. Sergi, el Sergi. Sí. Correcte? Això va provocar una crisi de parella que va traduir-se en un mal ambient a la cuina que a la seva vegada va provocar que la Mireia marxés perdent l'estrella. Per tant, ella, que buscava no tenir el fill per mantenir la competitivitat, va desembocar aquesta situació per tant és culpable. Ha quedat clar? David, i me'n vaig a l'Oriol, que hem de parlar de la Lídia. Ha quedat molt clar i és una bona explicació. Gràcies, David Balaguer. De totes maneres, molt lletja, i aquí el Carles Fite estarà molt d'acord amb mi, molt lletja la frase del Sergi dient-li a la Maribel aquesta estrella l'has perdut tu. Sí. Però quins collons d'estrus, quins ous d'estrus té aquest tio. De toro. Però escolta'm una cosa. No, un moment. Què vol dir que és collons d'estrus? Si està dient la veritat, l'ha perdut... Perdoneu, l'ha perdut ella. L'ha perdut ella perquè no ha sapigut fer equip, perquè no ha sapigut estar a l'alçada, i punt, ja està. I s'ha anat amb un bar de tapes. L'ha perdut ella, però llavors per què quan la va guanyar ella també som un gran equip? Som un gran equip, Maribel, tu i jo. Quan la guanya ella, som un gran equip. Quan la perd, les perdem. Escolteu, si voleu continuem parlant, però tinc aquesta fotografia, l'hem de resoldre perquè fa il·lusió que la setmana que ve torni a la Riera la Lídia. Hem de mirar què heu dit, què en penseu d'aquest retorn. Ho fem just després de la publicitat, fins ara mateix. Sí, home.
9 minuts i les 6 de la tarda en directe a Tertúlia de la Riera. Aquesta és la imatge que hem penjat al Facebook aquest matí. Oriol, què preguntaves i què t'han dit? Bona tarda. Preguntàvem que què passava amb la Lídia, que segurament potser sortiria de la presó amb el judici que té pendent, i la majoria d'espectadors d'Espartac ens diuen que claríssimament que tal com és la Lídia creuen que aprofitarà l'opció del judici per sortir. Algunes de les línies que hi ha, un bloc relacionat amb l'Omar, que ho vinculen que hi haurà alguna relació amb l'Omar, amb tot això. La Mireia Casas sortirà de la presó i tant ella manipula a tothom que vol. La Montserrat Abelló sortirà de la presó perquè l'Omar no es presentarà a judici i això li permetrà sortir. L'Ester Vives sortirà, l'Omar l'ajudarà a sortir. De fet, quan la Rita va anar-lo a buscar ja no el va trobar i aquesta persona pronostica que tornaran l'Omar i la Lídia arran de tot això del judici. Bloc Avellaneda, compte aquí, perquè l'Àngels Balançons diu sortirà i es farà amiga de l'Avellaneda. La Teresa Candela, l'Avellaneda, en Claudi i la Lídia junts, quin perill. Una altra, la Rosa Ribas, serà un duel entre els dos malvats, la Lídia i l'Avellaneda, i l'Aniol Costa sortirà, s'enfrontarà a l'Avellaneda i, a més, la Lídia el guanyarà. Per tant, diverses opcions damunt la taula, Espartac, sobre el tema Lídia, en la línia Omar i amb la línia d'Avellaneda aquí posades. Quines ganes d'anar segon. Aquesta és la veritat, per tant, benvinguda la setmana que ve. Et puc dir que no t'he recollit les opinions sobre aquest tema de que torni la Lídia, quines ganes de Lídia, però evidentment va per aquí la cosa. I una altra cosa que també passarà la setmana que ve, deixeu-me que us mostri una fotografia i que, a veure què penseu, fixeu-vos amb la imatge i amb el que posa, llegiu el que posa aquí, perquè, si no m'equivoco, no sé tu què hi veus, jo veig porca. Porca, sí. És una nina inflable. I què vols que et diguin els espectadors? Home, jo demanaria que a qui creieu que va dirigit aquest missatge. Estem amb una musiqueta com si estiguéssim de discoteca, té l'aire. Perfecte, doncs ho comencen a contestar i ho resoldrem, això, Oriol? Sí, després ho sabrem. Fantàstic, molt bé. Una de les coses que vull parlar, i no té a veure, potser, amb la nina inflable que ara vèiem, és amb el tema de la Viviana. Ha recaigut, ha tornat a dormir al llit d'en Claudi després d'una nit de farra, és veritat, però continuem pensant exactament el mateix. I el dia que se n'assabenti la Monclús, la seva mare, què passarà? De moment tenim una escena avançada, aquesta. Dir que el teu nòvio t'avorreix perquè és massa bo sona una mica una excusa. I després el conjunt, te'l va enviar a casa, no te'l podria haver donat qualsevol altre dia. Però no hi ha ningú més, t'ho hauria explicat. Depèn. De què depèn? De qui sigui. Mare, prou, no hi ha ningú més, d'acord? Molt bé, doncs em dec haver equivocat. No sé, de vegades passa. No, vostè? Sí. Viviana, escolta una cosa. Vull que sàpigues que vagis amb qui vagis, que facis el que facis. Jo només vull que siguis feliç i que no pateixis. Ens estem posant una mica massa seriosos, potser? És el que penso. Sí, vagis amb qui vagis. El dia que te n'assabentes ja veuràs. I a més estem molt a punt de saber... A les mares, Espartac, no les pots enganyar. Mai. Jo crec que no. Ho acaben descobrint tot. Sempre ho saben tot. Sempre ho De saben totes tot. maneres, aquesta conversa és molt maca. Està molt bé que una mare li pugui dir això a un fill, amb aquesta tranquil·litat, i pensant realment el que diu. I sentint realment el que diu. Però, com que nosaltres sabem realment amb qui va... Aquí va passar una cosa molt bona, o no tan bona, segurament. Què quedem? Molt bona, no? Perquè jo és una cosa que sempre comento a la gent i que ha d'intentar que no passi, que és sobre el tema del raciocini. L'hem de tenir sempre amb nosaltres. Extraviar-lo, si extravies el raciocini, és molt difícil poder-lo tornar a recuperar. La senyoreta Viviana el va perdre en aquell despatx de l'alcalde, en aquell despatx va perdre el raciocini i no ha pogut tornar-lo a trobar ja. Saps la I no el trobarà. No és amor, és una obsessió... Bé, l'has cantat una mica estrany, però... Cantant no em guanyaré la vida, però és això, és una obsessió absoluta. Ja que parles de parelles, l'Avellaneda i el Bruno... Hombre! Això és boníssim. Això m'està encantant. A mi també, sí, reconec que... M'està encantant i, a més, em va agradar molt la reflexió que va fer l'Avellaneda explicant la seva buidor. Sí. Perquè això, saps què passa? Que les persones tenim 3 tipus de vides. La vida pública, la privada i la vida secreta. Cert. Són aquestes les 3 vides que tenim. I la vida secreta, moltes vegades hi ha gent que li cou. A mi, per exemple, la meva vida secreta no em cou. Però hi ha gent que la seva vida secreta li cou i que li agradaria que aquesta vida secreta fos la seva vida privada. Però què passa? Que no poden admetre el que els hi passa i el que els hi agrada. Que és el que li passa al senyor Avellaneda.
Al senyor Avellaneda li agraden els noiets joves. Però no és tan secreta perquè el fill ho sap, eh? No és tan secreta perquè el fill ho sap. Però una cosa... El fill ja li va deixar ben clar, és no poder ser, com ell diu, no poder ser qui realment vol ser. Doncs això, exactament. Però no és que li cremi la vida secreta. La vida secreta és la que hi ha i perquè no li queda altre remei. Però li cou aquesta vida. Però és l'ansietat de no poder ser qui vol ser. Doncs ja està. De totes maneres, ell podria ser qui vol ser. En David parlava de les paraules, el que explicava l'Avellaneda, però aquesta relació, que ja veurem on va parar, ha tingut molts moments en què les paraules no han existit i ens han ofert aquestes imatges, per exemple. Clar, jo per qui pateixo sobretot és per al Bruno. Home! Perquè... Bueno. Què? Que jo començaria a patir per l'altre. Sí, el Bruno passa molt amoïnat, Fot una cara de cabró, perdoneu amb l'expressió, de malparit, i que aprofitarà l'oportunitat i enfonsarà l'Avellaneda. Ja l'he tirat de la moto, allà. Però espera't, Anna, saps per què ho dic? Perquè si mirem una mica enrere, i anem enrere als capítols de la Riera, ens trobem el Bruno, i qui més? Bona memòria. Qui? El Balló. Joan Antoni. I el Balló. Mireu què va passar. Mireu què va passar. A veure si endevines on amaga el tros de paper. On és? Si l'encerto, quin és el premi? El podràs triar tu mateix. I si perdo? Si perds, m'hauràs de recomanar de relacions públiques. Ho acceptes? Ho accepto. Ai, relacions públiques, ara la motoreta, aquest... És que el Bruno és un provocador. Va perdre, i jo diria que el Balló el va desvirgar, en el sentit real de la paraula, però jo pensava que el Bruno s'havia quedat traumat. O sigui, que després d'aquella experiència l'havia traumatitzat tant que no volia saber res dels homes. I veient com està provocant ara l'Avellaneda, ja sí que no entenc el Bruno. I per això qui es fa patir és l'Avellaneda ara, no en Bruno. I que, a més que un dia va sortir de dintre d'un lavabo amb un noi. Exacte, és veritat. Estaven fotent el bacallà dintre del lavabo. Per tant, vol dir que després d'aquella experiència amb el Balló s'ha fet homosexual. No, s'ha fet... Bisexual. Bé s'ha fet. És veritat, està malament dit. Crec que m'ho ha entès. Però ha sentit que ha despertat el seu instint. Ho va descobrir superats els 20, no sé quants anys té ell, exactament, però jo crec que superats els 20, 22, doncs ho va descobrir superats els 20. Va tenir un trauma. Va tenir un trauma. Però hi ha traumes que són passatgers i que els pots expulsar. Corrent pel bar, en calçotets, recordem-ho, que es van trobar la germana, recordeu aquest dia? Que venien totalment borratxos a la platja i venien amb la intenció de copular a l'interior del bar. I es van trobar una còpula prèvia. No se'l veia gaire traumat, jo no ho veig com un tema d'homosexualitat, sinó com un tema que ell va buscar els diners i l'interès, absolutament. És que no ho sé, tenia aquest dubte, jo. Absolutament. És a dir, ell en aquest moment ja li tira allò de la moto, com amb el Balló hem vist aquí, que tot és interès. I venia amb el seu amic? No, amb el seu amic sí, que és una qüestió, però amb l'Avellaneda és una qüestió única, exclusiva d'interès. No heu vist en la mirada del Bruno un punt de... com si m'estic enamorant? Bruno no! Bruno no! Una mirada, la gràcia... Hi ha hagut una mirada, no ho sé. M'agradaria que això que diré ara s'entengui com una metàfora, perquè és una metàfora. M'agradaria saber en aquesta història, i ho veurem, suposo, en les futures jornades, qui dels dos subjectarà els testicles de l'altre. Exacte. I això és una metàfora. Metafòricament. A mi m'agradaria que fossin motos. De moment el que estic subjectant és una caixa Nuaix i cap de vosaltres en fa cas, eh? Has portat el collaret de Paula Escota? De Paula Escota. Me l'ha passat l'Ània, és aquest, és real. Quina meravella. Hosti, nano, això són 9.670 euros. Això és una cosa una mica rara. Per què? Home, jo diria que és la primera vegada
a la història de la Riera i d'una telenovela de TV3 que es diu El preu real d'una cosa. Perquè sempre parlen com en clau, no sé per quin misteri. Diuen, és molta pasta, amb un segrest, amb un rescat, però mai diuen l'import. Què passa? Te l'han dit, ella se l'ha posat, i avui, al final del capítol, hem vist això, que un reacciona de dir, mira aquesta, per on va... Home, clar. A veure... Mira aquest collaret. És molt maco. Sí, me'l va regalar Lluís. Per ser bijuteria fa molt d'efecte. No, és bijuteria. Ah, no? No, és de la Paula Escotado. Sí, dona, no lluiria tant. Vigileu amb la joia, perquè la nana estava molt orgullosa, l'Ània. Què fas? Espera, que me l'havia posat el res, em fa il·lusió. Home, vigila. Posar-me una joia. Per això fa il·lusió. Jo crec que mai a la vida... De fet, ha estat una setmana, i ho comentàvem abans amb en Carles, de molts preus a molts objectes. Et queda preciós, Anna. Un moment, perquè aquesta setmana, jo sé que avui és el Black Friday, aquest que tothom en parla, hi ha aquesta mena... Sortint d'aquí me n'aniré a comprar un noix. Hi ha aquest consumisme, que tothom està aquí comprant, s'acosta Nadal, tothom vol comprar, i hi ha hagut molts regals aquesta setmana a la Riera. Deixa'm que m'ho aixequi. Ara que ets aixecat. Un aplaudiment per Carles. Ara estem en tothom. Escolteu aquesta sintonia perquè farem un concurset, d'acord? Aquesta setmana, a part del collar, hem pogut veure... Estàs fent de Joaquim Prat, ara mateix. Sí, hem de fer una mica de... El precio justo. Però anem a veure quins altres regals s'han regalat aquesta setmana a la Riera. Per començar, i ho parlàvem ara fa un moment, amb aquesta escena del Bruno, que recordeu que li va servir un bourbon exclusiu de Kentucky, una cosa espectacular, i va explicar que, vaja, això devia tenir un preu molt bèstia. Després, recordeu, el comiat de soltera de la Mireia, que hi va haver-hi aquelles sabates que van dir, oh, ella, l'Opija, que és dit, caríssim, això deu ser caríssim. Aquelles sabates també, un altre regal car. I, evidentment, la roba interior, que a més ha funcionat, perquè li va sortir bé el que va fer el Claudi a la nostra amiga Viviana. I ara us proposo un joc. Tots teniu per aquí una mena de pissarreta. A casa també ho podeu fer. La gent que estigueu a casa també us diu que ho podeu fer. Quina casualitat, Proposem que juguin els de casa també. Com ho fem, això? A veure, m'heu d'ordenar aquests 3 regals que hi ha hagut aquesta setmana, del més barat al més car. Abans deia el Pere que per primer cop s'ha posat de menys a més. S'ha posat preu, el collar el sabem, però el que no sabem encara és d'aquests 3 regals quin és més barat. Per tant, a casa també ho feu, Jo ara ho sabrem. Per tant, ordeneu-los. De moment, ordeneu, no ho ensenyeu encara. Teniu el bourbon, teniu les sabates de la Mireia i la roba interior de la Viviana. Tenim això? Cal tanta remoreta, Pere Mas? Molt bé, doncs comencem per en David Balaguer. El meu ordre és aquest. Girem i vas de la roba interior, és el de menys, Sí. De menys a més. El whisky és el més car. Aquesta és la proposta. En Fermí ja ens ho gira. S'estava dormint, el nano. Jo primer roba interior... Mira que és fàcil fer-ho així. No, jo ho faig de més, jo ho faig de més, de menys a més. Poesia visual. No hi ha manera. Va, Ana Boada. Jo estic connectada amb el David Balaguer. No, és que som... Penso que és el el mateix. Pere Mas. Em greu comunicar que estic connectat amb l'inquietant Fermí Fernández. Mira, 2 i 2. Carles. Tothom coincideix en que la roba interior és el més barat de tots, Sí. Doncs sortirem de dubtes, a veure la resposta és... Veus? Hem guanyat! Ha guanyat Fermí Fernández i Pere Mas. El més barat és la roba interior, però alerta, 225 euros per un conjunt de roba interior. A quan va el quilo de calços? 330 euros per l'ampolla del Bourbon, que alerta quin preu per una ampolla. Això diu molt poc de nosaltres dos, sabem de què van... Però mira això. I alerta, perquè les sabates, que a més les trenca el Joan, 450 euros, sens dubte, el preu més car. Bé, molt bé, Carles. Això ens ha servit per començar parlant del collaret, que jo diria que Lluís l'ha regalat, i dius, mira, escolta, ja recuperarà aquests diners. Però veient el que passa la setmana que ve, aquests diners li farien moltíssima falta, perquè, com sabeu, darrere Can Riera, ara que ha perdut l'estrella, hi ha un projecte molt important, que és el projecte de l'hotel. Seu, sisplau. Has vist l'Ània? Està supervisant les obres. No, no he passat pel jardí. Hosti, tot està agafant forma amb una rapidesa. És una passada. Lluís. Què passa? Hi ha algun problema? Em sap molt greu, però he vingut a comunicar-te que em retiro com a inversor. Com? Heu perdut l'estrella. Ja, però... El negoci ja no m'interessa. Can Riera ha passat a ser un restaurant com n'hi ha tants. Ja no és el local exclusiu que imaginàvem com a complement ideal per un hotel amb encant.
Per tant, com es queda, Lluís? David? És lògic, això que Sabeu què haurà de fer? Agafar aquest collaret de la Paula Escotado i revendre sal. I això sabeu què pot suposar? Trencament de parella. Que l'amor s'apagui, perquè d'amors n'hi ha de moltes espècies. Se l'heu cregut? No, un moment. L'Ània ara és bona? Ara sabrem realment l'interès de l'Ània, Aquí vam posar-nos d'acord i vam dir que potser no era tan dolenta. Ja, ho vaig veure, ja. Però d'amors és evident que n'hi ha de moltes espècies diferents i un tipus d'amor està clar que només aguanta si és a base de diners. Existeix aquest amor. Jo no el vull per mi, però aquest amor existeix. I en aquest cas, probablement, si no hi ha diners, no hi ha amor. Per tant, Lluís, atenció, perquè pots tenir problemes. En Fermí, abans de començar, em deia, hem de parlar de l'Àxel, perquè continuo sense tenir-lo clar, aquest personatge. L'Àxel és l'ajudant d'en Sergi a la cuina. Bé, alerta aquesta escena avançada, Fermí. Sí. Per què? Perquè l'Àxel, amb qui parla, és amb en Jan, el fill de l'Imma. I li diu això. Mira, Jan, escolta'm, tens molta sort de tenir una família que t'estima i de tenir una mare que mola tant. Fixa't que sempre estan preocupats perquè aprenguis, perquè vegis coses diferents. Volen que siguis feliç. Hi ha molts nens que no els hi passa. Ja ho sé. Així que, t'hi posaràs una mica més fàcil a l'Uri? M'ho he de pensar. Tu has de pensar... Seràs cabut? No sé si m'equivoco, però pot estar demanant amor a aquest noi? I mira que hem arribat a pensar coses molt dolentes, de l'Àxel. Es produeix un nou canvi d'opinió en el meu cervell. Sí? Ja comencem. Aquestes coses a mi em passen. Sabeu que no tinc una opinió rígida, és modelable i canvio d'opinió amb l'Àxel. Ell no és el pervertit que pensàvem. Ell no té una família i li agrada... Sí, espera, un moment. Ell li agrada fer col·leccions... Li agrada fer col·leccions de fotografies de famílies perquè ell no té família. Espera. De la mateixa manera que jo col·lecciono fotografies de dentadures, per exemple, aquest tio... David, tu no col·lecciones fotografies de dentadures. Home, i tant que col·lecciono fotografies de dentadures. Ell fa col·lecció de fotos de famílies, perquè no té família. Exacte. Què rius? Digues, no. A veure, Pere Mas i després Fermí. Bàsicament dic que no, vull dir, ha quedat molt clar el meu punt de vista. Aviam, David, molt que amor dels nens i molt això i sensibilitat, tot aquest rotllo que ens estàs dient, em sembla molt bé. Observis que ets com una valeta i canvies d'opinió. Trobo que aquesta postura estàs molt atractiu, David. Per favor, però li estàs tirant la canya al David Balaguer. Et queda superbé. I mirant allà. Li deu deixar parlar, Pere Mas, sisplau. Jo només vull dir-li al pobre David Balaguer que canvia d'opinió. Sí que està guapo, sisplau, I aquest botonet? No fomentis l'interès que té amb ell mateix, David Balaguer. Cal aquest botonet Petxo Goló? Nois, m'està esperant l'Oriol. El que veu la reflexió o me'n vaig a l'Oriol? És la redacció. Sí. Bé, doncs anem a la redacció. Que no pot ser, perquè si no, no col·lecciones fotos d'aquesta manera. Aquest seria el resultat. Clar, per això. Anem a la redacció perquè teníem una fotografia que ens mostrava l'Oriol, que la fotografia és aquesta, de la nina inflable, que a més deia porca, és el que diu. Què t'han dit, Oriol? No puc comentar, no? Res del plató, Espartac? Doncs... Més val que no. És que hi ha hagut moltes cosetes. No, perquè em diràs que estava molt atractiu en David, no? Sí, no, i tema Pere Mas i tal. Escolta'm, 5 noms que han aparegut de possibles receptors, o receptores, en aquest cas, d'aquesta nina inflable. Primera, la Viviana, amb tot el tema de la trama d'en Claudi. Segona opció per la Sucio, per la Patrícia, amb la seva batalla pel Marçal. Tercera opció, la Monclús, o la cap de premsa, ens diu l'Èlia Parrón, amb tot el tema de que no parlessin, pel tema Claudi, que no vagin més enllà, o el tema també Avellaneda. Quarta, la Lídia, si es confirmés que sortís de la presó algú que no acceptés o no entengués aquesta llibertat. I cinquena, ens diu l'Ester, de la mare de la Patrícia que surt del coma per la Mercè. Seria boníssim, però això és molt tirat enllà, però l'hem d'afegir. Oriol, fem una cosa, per anar directe al gra. Ho solucionem ja? Si vols, a qui va dedicat això de la nina inflable? Ho diem clarament, perquè no estava per mi entre les candidates, però és per la Muriel, la cap de comunicació. Es veia que pringaria, la Muriel. Mira què diu, gràcies Oriol, mira què diu en David. Hi ha una trama que han deixat aparcada, que són unes trucades que rep... Que l'està assetjant, que té els fills allà als bessons, diu, qui truca, mama? Bueno, no sé què. I ella diu, no ho vol explicar, no ho vol explicar. Però això com ha de ser un cotxe, no? Atenció, que té un assajador, Atenció. El rotllo. Serà la primera en morir? Ens estem acostant a Nadal, Clar, ja toca. Algun mort hi haurà d'haver. Per Nadal toca una mort. Perdoneu sempre, per Nadal... A la Riera un mort com cal. Exacte, molt bé. Se sap. I també a l'estiu. Cada mort al seu corral.
Per cert, una imatge a Instagram que de vegades en recuperem alguna de tots els actors de la Riera. Un que no es mou molt per Sant Climent és en Peter Vives. Mireu-lo aquí, amb jurat do Happy Day, eh? Sí, és la Gisela. Sí, és la Gisela, exactament. I el Dani Anglès. Home, doncs sí, que aquesta que veiem és una de les imatges dels càstings, els càstings que s'han fet precisament aquest cap de setmana a Barcelona, a l'hotel AC Fòrum de Barcelona, i aquí veieu alguns dels participants a punt d'entrar just a la sala d'espera on el jurat observava i analitzava la seva actuació. Recordeu que l'Anna Simón, com vam anunciar, és la presentadora de l'edició d'enguany, serà qui s'encarrega de donar-los tots els ànims abans i després de les seves actuacions en 2 programes especials que es faran de càstings do Happy Day d'aquesta nova edició. De moment no sabem encara quins han estat els grups escollits, però això ho veurem en aquests 2 programes especials d'aquesta nova edició. 4a edició ja per fi. I sabeu que també els divendres a la tertúlia de la Riera ens agrada recomanar que aneu al cinema. Tenim una estrena, la pel·lícula s'estrena aquesta setmana justament, és La mort de Lluís XIV, Pere Mas. Sí, i el títol, desenganyem-nos, ja dona una idea de per on van els trets, parla efectivament de l'època final del rei Sol, de com li queda poc per morir, i s'adona que ha d'organitzar una mica la seva successió i totes les trames que envolten això. La pel·lícula està dirigida per un il·lustre banyolí, l'Albert Serra, I per cert, acaba de guanyar un premi que es diu Jean Vigo, un premi francès, que és el primer cop que li donen a la història a un director que no és francès, perquè el premi li han donat a França per aquesta pel·lícula, recordem, La mort de Lluís XIV. Doncs ho tenim tot recomanat. Ja està, perfecte, tu. Només ens queda una recomanació, que escolteu avui en Marc Giró, no, Helena? A veure, encenem els llums, una mica d'il·luminació, il·luminem a Marc Giró, sisplau. Perquè nosaltres, si no hi ha llum, no treballem. A més, demanem més llum. Però jo ja tinc una edat, que vosaltres esteu molt bé, però jo tinc una edat i tinc molta llum. De tota manera, tu ja vas néixer il·luminat, però avui ara il·lustra'ns sobre el que ens explicaràs. Mira, avui, escolta, per favor, és que jo això no sé com ho hem fet abans. Les coves d'Altamira. Les coves d'Altamira és la primera obra d'art, però literalment i estrictament que coneixem, i a més d'una qualitat excepcional, i està aquí a la península Ibèrica. Sí, avui tornem a la prehistòria, Comencem pel principi. Però ja veuràs que anem a la prehistòria, però hi ha moltes coses nostres que ja estaven a les coves d'Altamira. És que és l'origen i el final de moltes coses. Quines? Quines? Ara ens ho explica. Ara ho explico. Però, per exemple, estava la figura del... És divendres i, com sempre, és el moment de rebre el Marc Giró, que ve per amor a l'art. Per amor a l'art, escolta. Les coses com siguin. A veure, i aquesta setmana tirem molt enrere, molt és molt, perquè ens en anem a la prehistòria, a les coves d'Altamira. El màxim d'enrere que podem tirar. Però ja no podem tirar. Abans ja no hi havia. Ja seria massa tirar. Però això de les coves d'Altamira, la primera cosa que s'ha de dir és que hi ha una cosa curiosíssima amb això de les coves d'Altamira, que és que les tenim gràcies a un gos, O sigui, de fet, si ho redueixes a la mínima expressió, el descobriment es va fer gràcies a un gos. A un gos i a una nena. Mira que poètic, mira que bonic. O sigui, la primera gran obra, o una de les primeres grans obres de la història de l'art descobreix un gos i una criatura. Això està a Sant Hilari del Mar, és a les coves d'Altamira, Cantàbria, 15.000 anys d'antiguitat, com a mínim. Després passa com l'aqüeducte de Segovia. Quan pensem 15.000, millor és més, molt més antic, però vull dir que té a la marinera, i això resulta que és una cova de 270 metres de llarg, i, per tant, una cosa inhòspita des del nostre punt de vista, i aquí resulta que un senyor que es deia Modesto Cubillas anava a caçar, que en aquella època es feia, que era un senyor caçador, i anava amb el seu gos a caçar. I el gos resulta que, allò típic que fan els gossos, que perseguint un conill es van taforar a una cova. Ui, imagina't aquest el Modesto Cubillas, que tu, no sé si tens gos o no, però quan tu tens gos, al gos li passa alguna cosa, ens posem molt nerviosos els que som de gossos. Que això, per exemple, jo tinc moltes amigues piques que tenen Jack Russells i tenen Teckels, que diuen, vamos al campo un momentito a dar un paseo con el perro. Jo penso, ja veuràs. I el perro que el tenen a Madrid, que és l'Elu,
Jo una vegada, mira, l'altre dia estava a la porteria i una senyora estava plorant. Dic, què li passa? Allò que t'acostes. Una Modesta Cubillós? No, doncs que el gos havia entrat a l'ascensor i havien picat l'ascensor i s'havia anat el gos amunt. Hola, que clar, disgust, quin disgust. Doncs una mica això d'aquesta veïna teva. Llavors, aquests gossos van al camp i els gossos, un gos que tu el tens atabalat i atontat a casa, el portes al camp, veu un conill i el gos se l'aspira. I més si és un Jack Russell o un gos d'aquests caçadors. Es van... La de gossos teckels d'una amiga meva pija que insisteix en el campo con el perro, que jo dic, no vagis al campo con el perro, perquè s'ha de fora el teckel a dintre els caus dels conills. I s'embrutarà. L'hem d'arrastrar i després porten al veterinari 300 paus de treure-li garrapates i coses, perquè a més els conills mosseguen els gossos perquè diuen, aquest no es fica aquí dintre. Total, que el gos aquest del Modesto Cubillo, digue-li que digués Bobby, el van taforar. I va dir, ai, quin disgust ara. Aquest caçador el va forcejar. Va, cap aquí! I forcejant, croc, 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 allò que a priori era un cau de conill, va resultar que era com una cova. O sigui, aquí hi ha una cova. Clar, estem al 1868, que jo vull dir-los que era un moment en què la gent tenia molta ànsia de descobriment, de descobrir coses. És el gran moment dels descobriments arqueològics en general. Hi havia molt d'arqueòleg amateur. Llavors, el Modesto Cubillo es va a veure el Marcelino Sanz de Sautorella, que era el senyor del lloc, diguéssim, i aquest servia en aquest, i deia, oiga, senyor, que aquí el gos se m'ha entaforat, i resulta que jo crec que aquí hi ha una cova, perquè, o sigui, ens pensàvem, perquè, clar, aquesta cova d'Altamira va quedar enrunada. Per això tenim a les coves avui, perquè s'ha conservat, estava sellat perfectament. I això la va protegir. I això la va protegir tants segles, no? Total, què diu aquest, el sautoròleg? Escolta, el sautoròleg, doncs jo l'aniré a veure. Aquest ho va anar a mirar i ho va fer amb tota la calma del món, perquè hi va anar una vegada el 1875, després va fer una altra expedició el 1879, perquè aquesta cova hi havia quantitat de coses, però vostès han de pensar que les pintures aquestes d'Altamira no estan totes fetes a una tarda. Mira, vaig a pintar aquí 4 bisons, una cabra i un cérvol i tal. No, sinó que són en 3 grans moments, hi ha distints autors, etc. Llavors, el cas és que aquest home ho anava fent, anava mirant i tal. I un dia anava la seva filla, que era petita, i li diu, el pare devia estar mirant algun dibuixet, alguna ratlla, algun símbol, i diu, escolta, que allá hay bueyes, papá, nena, por favor, ¿cómo tienen que haber bueyes aquí en la cova aquesta? Pero estás mirant esta nena, por favor, ja se t'ha pujat... Home, per l'amor de Déu, aparta, por favor, que tu padre está haciendo arqueología amateur, per l'amor de Déu, home. Papá, que hay bueyes, le deia la nena, que hay bueyes pintados, però com bueyes pintados? Total, que tiren una paret i apareix aquesta bòveda plena de... No eren bueyes, sinó bisons, i que, clar, allò era una cosa meravellosa. Que bonic, escolta, que una nena, això que diuen de l'ull dels nens que veu més enllà que l'ull d'adult i el tal. Bueno, a part d'això de la poesia de l'ull del nen, també que la nena era més petita i es va poder entaforar a un forat de la cova, diguéssim. Escolta, i com es van pintar aquestes pintures? Bueno, aquestes pintures estan pintades amb una tècnica sofisticadíssima pel moment i estan gravades, diguéssim. Aquesta gent estem a l'edat de pedra, llavors tenien eines, pintaven, o sigui, resseguien a la pedra el que era el bisó o el cavall o el cérvol o la cabra o el que fos, la resseguien amb carbó i després pintaven l'interior amb òxid mineral. Es creia durant molt de temps que havia estat sang, perquè nosaltres també, tot això de la prehistòria, la gent hi ha posat molta fantasia, molt de Juego de Tronos, diguéssim. No, és òxid, que és el que tenien d'allò, i després és molt bonic perquè aquests animals, en el fons, respiren d'alguna manera. L'artista, perquè això ho ha pintat un artista, home o dona, però un artista, aprofita el que serien els volums de la cova per fer les panxes i demés, i està perfectament integrat el dibuix a l'espai, això també és d'una intel·ligència artística brutal, és com si vostès fan un armari a mida, això s'ha de ser molt llest. I no només això, sinó que, a més, varia el color de l'animal perquè la humitat de la cova fa que sigui o més vermell o menys. Només hi ha 2 colors, que és el vermell aquest de l'òxid i el del carbó. Només 2 colors. Però les condicions de la mateixa cova fan que els animals i tal. I després una cosa molt única que expliquen els restauradors, i a més que se coneixen la cova perfectament, és que el gravat, diguéssim, el dibuix inicial fet amb pedra, diguéssim, el gravat, està fet sempre en la direcció de la carícia dels animals. És a dir, no es grava contrapèl, sinó el tal. I està perfectament que el coneixien a la perfecció, sí. Hi ha diferents teories sobre la motivació que va fer que es pintessin aquestes obres, no? Tu tens una teoria que és la de l'avorriment. La de l'avorriment. A veure, un moment. Nosaltres aquí hi ha una cosa que jo la vull explicar ràpidament. Aquestes pintures, al fons, nosaltres quan ens enfrontem a aquestes pintures, en el fons no deixen de ser pintures abstractes perquè no tenim el referent exacte ni sabem la motivació exacta per les quals es van tal. Hi ha molt d'animal, que són les més simpàtiques des del punt de vista estricte, o sigui que tu reconeixes un bisó, veus perfectament un cavall, una cabra, una cosa que és fascinant. 15.000 anys enrere, aquell tio està pintant una cabra, la dona està pintant una cabra increïblement, és una cosa fascinant. Però la motivació
això no la sabem. I després també hi ha molt de tàpies, al fons. Hi ha moltes... Els colors, terracotes. Terracotes, no, però a més vull dir molts símbols que no sabem exactament encara què volen dir. No sabem els bisons ni els animals per què estaven fets, ni tampoc aquests símbols. Però, per tant, podem fabular, que és el que es fa amb l'art abstracte, no? Diguéssim. En el fons, ho podem analitzar des del punt de vista de l'art abstracte. Llavors, per exemple, la primera cosa que us deia és això de l'avorriment. A veure, això passa tota la vida. Què seria de la civilització humana sense l'avorriment? Tindríem molt menys art, molta menys creació. Clar, imagina't, estem a la cova, a Cantàbria, plovent durant fa 6 mesos. No pots més, tens totes les criatures saltant-te per damunt de la cova que tu hi ha una manera que pots parar, vols parar ja, que no puc més de vosaltres. Mamà, que m'avorreixo. Parar, que m'avorreixo. Que agafis un paper i et pintis un bisó a la paret, que no puc més de tu. I el nen, bueno, vale, agafa't aquest tòxic i vinga. I el nen, per entretenir-lo, per avorriment, si és que ha fet el llenguatge, la primera paraula de l'home i la dona, va ser avorriment. Saps perquè estava l'homo sapiens? Avorriment. La primera paraula és l'avorriment, és fonamental per a la civilització. Escolta, també dius que té alguna similitud amb el tema de l'Instagram, que no sé per on li veus tu. Això també podia ser que al fons aquestes pintures fos... Ara la gent, o les diapositives, quan la gent es casava abans, anaves a l'estiu, i llavors reunies els teus cosins, i durant 2 hores, 3 dies et posava les diapositives, home, alabat l'Instagram, que si vols ho mires i si no, no. Ara la gent va i penja la foto a Instagram, perquè donen testimoni del viatge, del que ha passat, d'on has estat, etc. Jo crec que ara la gent fa coses per penjar-les a Instagram. Abans era al revés, anaves de viatge i feies fotos, ara no, és al revés. Però és igual. Però el cas és que això és la típica... Ah, escolta'm, arribaves tu a la cova. Ai, mira, hem estat ara, acabem de passar una pradera llena de bisontes. Bueno, qué maravilla, tenen un poco de mala hòstia els bisontes. I l'altre fa, com bisontes? Que sí, home, bisons, els bisons aquells que... Ai, cara, no hi caga. Sí, home, sí, bisons, que són aquells que tenen aquella cara que semblen paquinesos, la banya curta, japeruts, pata... No, bisontes, no saps el que és un bisonte, perquè... Ai, xica, no sé, hi ha tanto animal, clar, vostès han de pensar que hi ha molts animals extingits, però en aquella època fer el catàleg d'animals... A ver, pásame una miqueteta d'òxid, que te lo pinto aquí mismo, unos bisontes... Ara! Una mica això, testimonial. T'ho explico, el que hem fet, el que hem anat. Perquè no era per decorar la cova, això. Bueno, això, una altra cosa. Jo crec que quan tu has de sobreviure, que en aquella època, si fa 15.000 anys, 22.000 anys, a la prehistòria, que tenies el llop, el lleó, et podien enxampar per tot arreu. Tu havies de sobreviure. Jo crec que no estaven massa per decorar. O sigui, això de la porcellana, escolti, això de la porcellana apareix quan nosaltres estem tranquils. Però per què no? Per què no? Una mica del rotllo que apareix una parella, hola, miri, aquesta cova que vostès volen alquilar, doncs fa 270 metres de llarg, diguéssim, aquesta bola, mira que bonic això per fer el dia de Nadal, i que veu tots, que pots posar una tele, un sofà, que hi ha molt d'espai. Les habitacions d'aquests 2 vestíbuls potser són una mica més petits, però escolta, vostè el pots treure partit, després hi ha un riu aquí al costat, que això, fishing, o sigui, pots pescar a tope, i bueno, quantitat d'àbries fortes. I los vecinos son veganos, no pasa nada, no van a interferir con ustedes, que son carnívoros, y las tribus no se van a pelear. No passa res. Jo sabe el que li dic? Que trobo que està desengelada la cova aquesta, la trobo que està freda, no trobo que... No es preocupi, escolti, jo li envio la quadrilla i la meva filla, que és interiorista, li pinta aquí, ho empapela tot de bisons i de cavalls i de cérvols i de cabres, escolti, això li queda preciós, i més li farà uns tons ocre que ara es porten moltíssim, perquè l'any passat portava el groc, però aquest és el que, escolti, vostè sortirà a l'arquitectura en digest. Preciós. Bueno, doncs ja... No, ens agrada, no us gusta. Manolo, tu què creus? No, sí, a mi me gusta. Bueno, doncs ja li direm alguna cosa, màxim demà a la tarda. Bueno, escolti, pensi que jo tinc una altra parella que està molt interessada, Jo els hi vull llogar a vostès, però pensi que jo he de viure d'alguna manera. Escolta, i també tens una altra teoria, que podrien servir de material pedagògic, tot això. Bueno, a veure, per favor, aneu a entrar a una universitat, que les coses de bé fos una universitat. A veure, per favor, aneu a seient, per favor, que anem a explicar classe de biologia. Els animals de la pradera. A veure, el bisó, és això d'aquí. Això i aquí bisó. Dret, els cavalls, compte amb les coses, perquè després aquesta gent venint a casa havien de saber on anava. La cabra, el cérvol i tal. Classe de zoologia. Classe de zoologia, biologia, etc. Llavors l'altre va passar en llista totes aquestes marques tipus tàpies que hi ha. A veure, Melero, sí, marca. Caçador, sí, marca. Riba, Tian. Absent.
marca, que no fossin les marques de... Que fos una universitat, que fos una escola. Escolta, i hi ha altres opcions, que fossin símbols, rituals... Després hi ha, aquesta és una teoria que s'acosta molt, es deu acostar molt a la veritat, que deu ser que no fos que hi hagués, que els savis i les sàvies de la tribu, del col·lectiu, d'aquella civilització, doncs invoquessin la caça i fessin el que se'n diu màgia simpàtica. Jo pinto un cérvol perquè vull que m'aparegui per jo caçar-lo, perquè és font de nutrients a tots nivells. O que fos un lloc per representar, imagina que tu ets el rei d'aquella tribu i estàs envoltat d'aquesta cova il·luminada amb tots aquests animals, clar, la gent flipava, que no fos una gestió diplomàtica, que fos màgia, que fos un ritual, etc. Sí. Clar, com deies ara que podia ser una classe, que podia ser material pedagògic, també podria ser una guarderia, una escola. També podria ser una guarderia. Això també hi ha hagut algú que ho ha dit, que està molt bé, perquè és la típica cosa. Clar, imagineu-vos una societat que estan tots caçant, tots els adults caçant. Caçant o recol·lectant. I tu tens un bebè, què en fas del bebè? Què en fas del bebè? Escolta, doncs, ja hi havia uns mainaders i mainaderes que s'encarregaven de tots els bebès de la tribu. I llavors què feien? Doncs mentre el pare i les mares estaven caçant, doncs els bebès els posaven dintre de la cova d'Altamira. I llavors, escolta, van dir, posarem aquí en aquest gènere aquests braçolets i com els mòbils, que no fossin aquestes pintures, tot això, escolta, invenció, però, si no nevero, que fossin uns mòbils d'aquells que se'ls posa, una cabra, un bé, un xai, Sí, allò que els fa dormir i tant. Que els fa dormir, que tot això fos pels bebès i tal. Fins i tot hi ha mans, hi ha pintures, mans pintades, empremtes, petites, que podien ser de nens, del rotllo. Vinga, ara, i els de P3... Juguem amb el fang! Juguem amb el fang! I tots els nens allà, vinga. Molt bé, i per acabar, 3 apunts. Bueno, 3 apunts. La primera cosa, que això és art, en el sentit de que art estrictament, aquest senyor o senyora que va fer les coses d'Altamira, o aquests personatges que van fer, aquests artistes que van fer la cosa d'Altamira, la van fer i servia pel que servís. I va funcionar, els hi va funcionar. Perquè, clar, 22.000 anys, es calcula que van passar durant 22.000 anys persones pintant les coses d'Altamira. Va funcionar les coses d'Altamira. Però a més a més reconeixem que és art. Art perquè nosaltres tenim una capacitat als éssers humans que igual que dius, ui, fa fred, que el notes el fred quan el fa? O fa calor? Ara fa calor, però que també reconeixem l'art. I això és una cosa de l'Homo sapiens. El principi de l'Homo sapiens és el reconeixement d'art. I això és el... Molt bé, Marc Giró, fins la setmana que ve. T'he de dir una cosa. Jo avui, quan t'he vist tan mudat que has vingut avui, amb aquesta corbata, amb aquest pantaló de pana, que no m'ha passat desapercebut, pensava que venies a parlar-nos de Pere Pruna. I d'ara Pere Pruna d'aquesta dona. Jo t'ho prometo... Però espero que ara, quan m'hagis d'anunciar l'obra de la setmana que ve, sigui ell. A veure... No. No és. Aquesta dona té una obsessió amb Pere Pruna. Home, per l'amor de Déu. Pere Pruna ja te'l faré. Pere Pruna ja te'l faré. Però la setmana vinent, els savis de la tribu han decidit que fem el crit d'Eduard Mus. Oh, molt bé. Molt bé. Sí, aquella cara que... Que a més a més... Pere Pruna, que pesada amb Pere Pruna, per l'amor de Déu. Sí, doncs però un dia el fem. Un dia el farem. Escolta, gràcies, bon cap de setmana, que vagi bé el Black Friday. Black Friday, mira, m'encanta tot que sigui l'espai. Te'n vas ja de compres? Me'n vaig... Jo sempre estic una mica de Black Friday. Ja et veig, Sí. Black Friday a tope. Molt bé, doncs a gaudir-ne. Escolta, nosaltres ara canviem de tema, perquè avui volem retre també homenatge, com dèiem abans, a tots aquells nois que durant la Guerra Civil van abandonar casa seva i es van trobar d'un dia per l'altre amb 17 o 18 anys al front. I és que TV3 estrena aquesta nit la primera gran ficció de la batalla de l'Ebre, l'Ebre del bressol a la batalla. Vegem-ne un fragment. ¿Alguien más tiene algo que decir? ¿Nadie más tiene que decir que este ejército es una mierda? Yo no decía eso, señor. Simplemente era un comentario sobre... ¡Bajaros de las barcas! ¡Vamos, abajo todos! ¡A formar aquí al lado! ¡Vamos! ¡Venga, vamos! Este es el Ejército Popular. Aquí se puede hablar. Y así podemos decidir libre y democráticamente lo que hacer con el asunto en cuestión. ¿Tú tienes algo que decir, soldado? Que si tienes algo que decir. No parla, senyor. No habla. Un mudo y un batallón de niñatos. Y luego es el ejército el que es una mierda. I ara tots aquests objectes que tenim aquí a sobre de la taula i que ja de seguida veureu, els utilitzaven els soldats republicans que van lluitar durant la Guerra Civil. Aquí tenim algun retall de diari, tenim també alguna llibreta,
algun diari personal, moltes cartes. Avui ens volem centrar en un grup molt nombrós que, malauradament, la història va fer molt popular, la Lleva del Biberó, els soldats més joves de la història del nostre país. Ens acompanyen l'Enric Auqué, que és actor de la pel·lícula, i també el Roman Parrado, que és el director del film. El film que veuran els espectadors de TV3 aquesta nit i que de seguida tindrem oportunitat de conèixer alguns detalls d'aquest rodatge, que segurament no ha estat fàcil. Ha estat, sobretot, suposo, això sí, un reconeixement a la Lleva del Biberó. Sí, ha estat un reconeixement a una part de la història que en realitat és molt desconeguda i que jo crec que mereixia ser més coneguda. De fet, aquesta història neix, és una pel·lícula molt de productor. L'Oriol, el productor de la pel·lícula, estava rodant un documental a la Terra Alta sobre vins i van a petar a una cova hospital. Sí. I allà li van explicar que aquella cova va ser un hospital durant la Guerra Civil. I es va començar a interessar pel tema i un dia, preguntant als seus alumnes a la universitat, estaven parlant de batalles de la Segona Guerra Mundial, tothom coneixia el desembarco de Normandia, les Ardenes, però ningú coneixia històries de la nostra guerra. Nosaltres volem conèixer històries d'aquesta guerra, després parlarem també de la pel·lícula, però és que tenim la sort avui de comptar amb un testimoni absolutament excepcional. És el Josep Faura, l'estan veient, ja és amb nosaltres. És un avi de 97 anys que va formar part durant un temps de la Lleva del Biberó i que va viure en primera persona històries com la que ara explicarem. Ell ha vingut des de Berga per explicar-nos en directe el seu testimoni i li estem molt i molt agraïts. Això serà d'aquí a uns minuts, però, com deia, centrem-nos ara en la pel·lícula, que quan la vegi el Josep Faura segur que tindrà oportunitat de recordar molts d'aquells moments que ell no va viure en la batalla de l'Ebre, però sí a la del Segre, perquè ell li va tocar anar a una altra zona. Una pel·lícula, deia jo abans, d'un rodatge segurament complexa. Molt. Diguem que quant entrenament ha calgut per posar-vos a la pell d'aquells soldats que amb 17, 18 anys es veuen obligats a anar a una guerra que no saben ni com es lluita. Alguns d'ells, com es veu a la pel·lícula, no sabien ni nedar. I què suposa posar-te a la pell d'aquella gent en aquell escenari i, a més, coincidint amb unes dates, pel que comentaves abans del rodatge, que va ser exactament a la mateixa època, al mateix moment. Sí, nosaltres vam rodar en escenaris naturals perquè a la Terra Alta es conserven molts espais que van ser els espais de la batalla i es conserven bastant intactes. De fet, les trinxeres existien tal qual. Nosaltres hem rodat a les trinxeres reals. I a més, per qüestió de calendari, vam haver de rodar al juliol, que va ser l'època en què la batalla va començar. Llavors això ajudava una mica a posar-te en la pell dels personatges. Fem una cosa, ja que parles d'escenaris naturals, d'escenaris reals, anem a veure cadascun d'aquests escenaris. Per exemple, una de les escenes més impactants de la pel·lícula és una batalla que es fa de nit creuant el riu Ebre. És la batalla més acarnissada i llarga que va tenir lloc durant la Guerra Civil. Veiem l'escena i la comentem. Bé, estem veient un dels moments de la pel·lícula de rodatge complexa, imagino. Això es va rodar de nit, suposo que s'haurien de repetir diferents tomes. A partir d'aquí, com us prepareu per fer una pel·lícula amb aquestes condicions, que no són les òptimes per un rodatge, en què s'ha d'anar endevinant tot el que passa, fer-ho el màxim de comprensible dins d'un caos, no? I l'Enric, a més, que està en aquesta escena, és un dels soldats que està dins de la barca, no? Sí, i tant. Jo crec que... No sé, per mi, per exemple, era la meva primera pel·lícula. És un personatge important, en el qual tenia un arc a defensar com a actor, i en un tema tan important on es toquen tantes sensibilitats de tanta gent que encara és viva, o familiars, o fills o parents, varis. I crec que té molt de sentit ara aquesta pel·lícula perquè els supervivents de la guerra
ara han començat a parlar del tema. Vull dir que hi va haver un silenci molt gran, generacional, quasi, de tots els seus fills que no els van explicar gairebé res i han començat a explicar la seva història als nets. Ha sigut terapèutic el fet de poder-ho fer, no? Fins i tot perquè durant un temps han callat, han viscut aquell tràngol per dins. Clar, i després tu, la que et poses a encarnar això, de sobte et venen moltes preguntes al cap i no és una cosa que puguis fer a la lleugera, no és un paper de qualsevol cosa, no? És un paper que afecta? Que després te l'emportes a casa? Sí, jo crec que tots afecten i tots els s'endús a casa, però aquest és molt bonic i de sobte cobra molt de sentit quan pots parlar amb un biberó de veritat, no? I ha vist la pel·lícula, que m'ha passat ja algunes vegades. Què et diuen? Em diuen que ells ho van passar molt pitjor. Doncs alerta, perquè s'aprecia molt bé a la pel·lícula que ho van passar molt malament. Ells ho van passar molt pitjor. Molt, sempre, tots diuen això. És un treball que la nostra professió té moments que és molt lúdica, però quan fas coses com aquesta pel·lícula te n'adones que també té una part de responsabilitat molt gran, i en aquesta pel·lícula l'hem sentit, de traslladar aquesta història que va ser tan important i va ser tan cruenta a la pantalla, amb un respecte pels fets que van passar i per lo que va patir la gent que va lluitar a la batalla. I des del respecte, perquè no volem oblidar el rigor històric i el que van patir tots aquells soldats, però quantes hores us hi vau passar rodant aquesta escena? De nit, sota l'aigua, amb tants figurants, passant fred, imagino. Com sempre, menys hores de les que jo hagués volgut. Ja, el director sempre vol més. Això es va rodar en 2 dies. Caram. Sí, és molt poc de temps. És molt poc temps, sí, per la complexitat i per tot el que... Jo me'n recordo quan em van encarregar la pel·lícula, el primer que vaig fer, vaig pensar, hòstia, una pel·lícula bèl·lica, no? Quin repte. I vaig anar a veure Salvada Soldado Ryan, que no fa referents. Salvada Soldado Ryan, la primera seqüència del desembarcament de Normandia, van trigar 6 setmanes en rodar-la. Llavors, nosaltres hem fet el que hem pogut, jo crec que ha quedat molt bé, però sí, vam rodar bastant ràpid. I un altre escenari que tu has fet menció, la cova de Santa Llúcia, que és un escenari real, que es trasllada també a la pel·lícula, ara en podré veure imatges, perquè evidentment els soldats, quan quedaven malferits, els portaven a aquesta cova que esteu veient ara. Aquestes són imatges del Catalunya Experience, que precisament en el primer capítol d'aquesta temporada van fer una visita i els 2 familiars que hi anaven anem a buscar els orígens o on havia viscut la seva àvia, uns brigadistes britànics. L'àvia era la Nan. Doncs aquest personatge surt a la pel·lícula i tenim imatges de la pel·lícula on apareix la Nan recreada. No sé si tenim les imatges, estem en disposició de veure les imatges de la pel·lícula, que és aquest hospital de campanya, com diem, la cova de Santa Llúcia, que han recreat ells, on hi havia moltes lliteres, uns quants quiròfans. Estic contenta de poder escriure't, malgrat. I sí, és aquesta. Digues, Roman. No, que, de fet, l'Edu, el guionista, va fer molta investigació i totes les històries que surten, moltes una mica ficcionades, evidentment, però totes les històries que surten tenen una base real. O sigui, el personatge de la Nan Green ara és el més reconeixible perquè ha sortit en el programa de Catalunya Experience, però totes aquestes històries d'un germà que busca l'altre... No hi ha fabulació, són inspirades en històries... Són inspirades en històries reals. En històries reals, que a més, en el teu cas, l'estàs fent al teatre també, que avui actueu a Mataró i la porteu... Demà fem un bolo a Mataró. A Mataró. I quina és la diferència? O sigui, el fet d'interpretar-ho al teatre, amb el públic que t'està veient, que t'està mirant... Aquesta és la gran diferència. És aquesta. Sí, jo crec que jo he tingut la gran sort de poder viure aquesta història des de 2 llocs molt diferents, que són el cine i el teatre. I al teatre tens el factor del públic, que tu cada dia entens com arriba aquest missatge i arriba molt bé, sempre. Vull dir que està fet amb molt d'amor i amb tot el cor, i és una història que arriba a tots i que el públic és molt... O sigui, quan ve gent jove, de sobte tu ja saps... O sigui, quan ve gent gran, perdona, tu ja saps que aquesta història els hi arriba perquè han viscut una postguerra, perquè estan molt a la vora. En canvi, la gent jove, dius, va, anem a apretar la màquina perquè els hi arribi igual. I normalment arriba. És la primera pel·lícula sobre la batalla de l'Ebre que es fa? Sí. És que jo no recordava ni una ressenya ni haver vist res abans. O sigui que és un testimoni a nivell, diguem que fílmic, històric també, vull dir que... I el que ha dit l'Enric és molt important, perquè a més la pel·lícula té un vessant molt didàctic, que explica molt bé
les causes de la batalla, i per nosaltres és molt important que la gent jove pugui veure aquesta pel·lícula per saber i posar-se a la pell de molts dels seus avis. Moltes gràcies a tots dos. Recordem el títol de la pel·lícula, Ebre, del bressol a la batalla. S'estrena aquesta nit a 11:15 per TV3, uns minuts de publicitat i de seguida parlem amb un biberó. Aquí el teniu, Josep Faura. Ell va ser a la batalla del Segre, en aquest cas. Fins ara. I ens fa molta il·lusió estar avui a Divendres tan ben acompanyats del Josep Faura. Ell és un biberó, bona tarda, ha vingut de Berga expressament per parlar de la seva experiència al front i li estem molt agraïts, Josep. Gràcies. Com està? Bé. Content? Encantat. Molt bé. Nosaltres també. El Josep, volem explicar-vos que va néixer l'any 1919, ara té, per tant, 97 anys. El van portar al front quan en tenia 18, això que dèiem de la lleva del biberó. Quan el van reclutar, abans de traslladar-lo, el van portar fins a Vic, si no m'equivoco. Allà va estar 2 o 3 setmanes d'entrenaments. Sí, senyora. I després ja van al front. A quin lloc li va tocar, vostè? A quin lloc li va tocar? Bueno, vam anar a Trem, a la Guisona, a Isona. Molt bé. I vostè hi va anar amb 18 anys, Josep, convençut o obligat? Obligat, obligat. Obligat, que el poble van marxar voluntaris, jo voluntari no hi vaig anar mai, perquè m'han fet sempre molt respecte a les armes. I no m'han agradat mai les armes. I quan un té 18 anys? I quan un té 18 anys no en tenia ganes d'armes. I a vostès, a més, m'han explicat que van veure com afusellaven a 2 desertors. Sí. Això per què ho feien? Això devia... M'imagino jo que era perquè no... Perquè vosaltres no abandonéssiu després, no? Quan hi havia tiros, tenies molta por. I el normal és que... Perquè jo em vaig trobar que hi va haver... Estàvem a la muntanya de Sant Corneli, que era una muntanya... I a baix hi havia els mal anomenats nacionals, feixistes. I a dalt també. I nosaltres van fer entrar en castellà es diu cunya, que era un tascó, diguéssim, al mig. I llavors van començar a tirar trets de baix i de dalt. I jo em vaig acollonir i em vaig escapar corrent. Això era molt perillós. Endarrere. Clar, clar. Llavors allà hi havia un pla que quan hi va estar tranquil vaig parar i llavors allà hi havia el comissari, els de l'exèrcit, diguéssim, i jo li vaig dir que havia tingut por i que havia deixat el fusell a terra perquè havia tingut por. Però això no es podia fer, això de deixar el fusell a terra. No, perquè el fusell era una cosa... Clar. Bueno, això va ser la por. Clar. No pensava pas, i llavors ell em va dir no passa nada, no passa nada. És normal, això és normal. No em van fer res. Per tant, va ser comprensiu amb vostè. Va ser comprensiu, sí. Perquè amb altres potser no va ser tan comprensiu o no van ser tan comprensius. Exacte, sí. I el van ferir en algun moment a vostè? Sí, llavors allà. Allà mateix? Sí, a la muntanya aquella. La muntanya aquella van començar a tirar trets i de cop i volta vaig sentir un tret al peu. En aquest peu? En aquest peu, sí. Caram, quina cicatriu. Va entrar una bala explosiva. Va entrar per aquí, la metralla es va escampar i va sortir per aquí el genoll. Perquè vostès què feien en aquell moment? Fugien? Estaven estirats? Què feien? No, estàvem allà parats, aviam què passava. I llavors em van, una vegada ferit, em van agafar els camillers i vaig anar. Vam estar, no sé pas quants quilòmetres vam fer, amb camilles, i anaven canviant els camillers perquè havíem d'anar a agafar l'ambulància
molt lluny a la carretera. I l'ambulància us va portar fins a Manresa. Amb l'ambulància. I a l'ambulància, quan vaig arribar a l'ambulància, ens van portar a Manresa, em sembla, primer. No, a Manresa. Sí. Això va ser el procés d'evacuació, perquè després d'aquesta ferida tu vas abandonar el front i et vas recuperar a un hospital, oi? Hem de pensar. Ara estava pensant, Josep... Va ser més o menys Josep... així. Quan vam parlar m'ho vas explicar així. Que clar, en Josep està pensant... Les cures, al moment, diguéssim. Sí. Infermers. Sí, d'emergència. D'emergència. Però llavors ens van portar a un lloc que sé que el metge, quan em va veure i em va curar el metge, jo soc d'una manera que el mal suporto molt. No vaig amagar mai. I em va dir, ¿qué cojones tienes, chaval? Que era castellà. ¿Qué cojones tienes? Sí, i llavors, mira, ja vaig estar així. Llavors em van portar a la Seu. En qualsevol cas, ja et vas retirar del front. De tota manera, per tant, això és el que anava a dir, Josep, que el ferissin va ser una sort, en el fons, perquè això va fer que el retiressin de la primera línia, que molts van morir a la guerra. Vull dir que, en aquest cas, que et ferissin... Això ha tingut conseqüències al llarg de la seva vida? Vostè ha patit operacions, intervencions? Com li ha condicionat la seva vida? No, que m'han curat, he tingut molta sort de veure que m'han curat molt bé. Ja. I ara hi ha l'infermera, que va durar molt temps, que em posaven un especialista de Barcelona, molt famós, em feia posar un líquid, fer banys, molt bé, i això. I llavors amb aquesta infermera, amb una de Berga, van dir que fora cosa d'aquesta, fora mullena. Que millor que no que estigui eixut, que es cura millor. No m'hi posa res. Escolti, vostè què va aprendre de la guerra? Se'n pot treure alguna lliçó en positiu d'un moment tan dur? Positiu no és negatiu, molt negatiu la guerra. Les guerres per mi són molt negatives. I com a lliçó de vida, què va aprendre? Bueno, tenir molts companys molt bons, perquè vaig estar molt temps a l'hospital, i com que era molt jovenet, els ferits allà, que eren grans, andalusos, valencians i tots em cuidaven com una criatura. Ja, però n'hi havia molts de jovenets. Què era per una persona tan jove, amb 18... com jo, no masses. No n'hi havia tants? No masses. Allà on li va tocar a vostè no n'hi havia tants? No, quasi bé tots eren grans. Què era per una persona tan jove estar al front? Vostè era un nen, vostè es deuria sentir molt sol, suposo, en aquella època, i es deuria sentir molt sense la seva família, molt... Sí, i tant. Molt trist, no? Sí, molt. Llavors, mentre jo estava a l'hospital, quan em van portar a l'hospital, van venir a veure un dia una meva tia i la meva mare en pau descansin. I em van donar la mala notícia de la mort del meu pare en pau descansi. Caram. Mentre jo era a l'hospital de Caldes de Malavella, van venir la meva tia i la meva mare i em van dir que el meu pare havia mort de pròstata a l'hospital de Manresa. Imagina't tu l'enrenou que em va donar, perquè el meu pare la donava. Clar. I em va... Es va quedar colpit i... No es va poder, com deia l'Anna, no es va poder... Però tot es va superant. Ja. Corteix, suposo també haver viscut una experiència tan dura i, a més, tan jove. Sí. Quan vostè estava al front, Josep, rebia cartes de la família? Tenien algun contacte amb els seus familiars o no? No, és que llavors no era com ara, que hi ha telèfons, hi ha coses... Allà no hi havia telèfon, no hi havia res. Aquestes coses que hi ha ara, Josep, que ens podem comunicar... Però hi havia cartes o no arribaven les cartes? No arribaven les cartes. Per tant, no sabíeu res de la família. Res de la família. Dies i dies. Fins que em van poder venir a veure. Em van venir a veure la meva mare i la meva tia. I vostè ara, Josep, com per exemple hi ha eleccions i hi ha gent que diu doncs jo no vaig a votar perquè no estic d'acord amb cap d'aquests polítics. Vostè com ho viu, això? Vostè que ha viscut una guerra, una dictadura després, què els diu vostè als seus nets? Políticament sóc una mica especial.
Què vol dir això? I molt crític. Molt crític amb qui? O amb què? Amb polítics, molt polítics. Per què? Mira, jo ja... I n'hi ha uns que no els suporto. Hi ha la Susana Díaz, no els suporto. El Felip González no els suporto. Són vividors. I són enganya innocents. Li interessa la política, per això, a vostè? Jo en penso molt, molt. Vostè sempre li diu... Jo penso que tinc criteri. Jo tinc criteri. Té criteri, té experiència i té història. Em sembla a mi. Sempre li diu als seus nets que han d'anar a votar, no? Bueno, i això és una cosa que no m'embolico amb aquestes coses. Cada és lliure de fer el que li sembla que ha de fer, que pot fer. Ells ja són grans. Si els sembla mal, no els diré mai voteu aquell ni voteu aquell. Però que votin, això sí. Que facin l'exercici democràtic. Esclar. És que si no hi hagués vots encara estaríem a la... En aquella època de la dictadura. S'ha de poder votar per poder canviar la persona que no ho fa conforme et sembla que ho ha de fer. Ara que parlàvem amb el director i un dels actors de la pel·lícula, deien que la seva generació, l'anomenada lleva del biberó, durant molts anys no van parlar del que van viure, perquè tenien el tràngol encara massa flor de pell. En quin moment vostè comença a explicar la seva història? És als nets? És als fills? Quan? Bueno, ells la saben tota, la meva història, tant el fill com els nets. Perquè l'ha explicat, però vull dir que no li va costar treure allò que portava, perquè en moltes famílies els episodis de la guerra van ser durant molt de temps silenciats i va ser a partir d'un moment donat que comença a sortir tot. No ha estat pel que veig el seu cas. No. Josep, ens ha fet moltíssima il·lusió que hagi baixat des de Berga, que ens hagi vingut a explicar el seu testimoni, com va viure aquell episodi tan dur, com a membre de la lleva del Biberó, que en aquest cas no li va tocar a la batalla de l'Ebre, però sí al Segre, i li agraïm moltíssim que hagi volgut estar avui amb nosaltres. Un testimoni, sens dubte, excepcional. He tingut molt gust d'en fer-ho. I recordeu, aquest vespre podreu veure per TV3, a partir de 2:15 Ebre, del Bressol a la batalla, un llibre i una pel·lícula que també es pot comprar a partir d'aquest dissabte i diumenge amb el diari Ara. Anna, moltes gràcies. Gràcies, Josep. I veig que ja m'està esperant l'Espartac aquí al centre del plató. Déu-n'hi-do, Espartac, quina història la que hem conegut avui amb el Josep. Ja no... Clar, no en queden gaires d'aquests testimonis, ben pocs. I és bo recuperar-los, i ho hem fet, no? Acabem la setmana, marxarem a Castellterçol la setmana que ve, però tu t'has quedat amb una imatge aquesta setmana. Home, és que com t'ho has passat tu a Tona amb la Fira dels Jocs, tu sí que has estat testimoni i protagonista. Això m'ho has dit, avui, quan ens hem vist. Mira, aquesta és la imatge que ens vam trobar. Aquí teníem un arquer que en principi disparava a Diana, en David Garcia, campió d'Europa, subcampió del món, i així ho va fer, Va tocar, però no es va desfer tota l'estructura i vaig dir, escolta'm, això s'ha de solucionar d'una manera o altra. Molt bé. I ho vaig fer d'aquesta manera. Molt bé. Però clar, veníem de 3 intents i l'estructura aquesta estava tan ben posada. Quina sensació vas tenir quan et va caure? Mira, càmera lenta. De solucionar-ho, saps el que et vull dir? Fantàstic. Escolta, i la setmana que ve què? Aquest cap de setmana aneu a Tona, que hi ha aquest cap de setmana, concretament diumenge, la Fira Joc, per veure tots aquests jocs senzills pensats per empreses d'aquí a casa nostra. La setmana que ve, a Castellterçol, anem al Moianès, envieu-nos fotografies, tv3.cat/divendres. Podreu guanyar un cap de setmana de balneari. Moltes gràcies. Encara en Josep i l'Anna veig que s'ho estan passant la mar de bé. No, ara acabem el programa, però jo m'afegiré aquesta conversa. Ara que ha vist vostè que les càmeres s'han enretirat, ha començat a dir, ara jo explicaré les meves batalletes, Amb ell els deixem. Nosaltres tornarem dilluns a partir de 4:45 de la tarda, com sempre. Que vagi molt bé el cap de setmana. Adéu-siau.
si